Jo em dic Pablo Molina, treballo com un dia a Xavier, estic treballo a Garrigues, que és un despatx d'advocats d'aquí de Barcelona, bueno, en general de tot Espanya, i estic especialitat en dret urbanístic. No? La Carmen Alonso em va comentar, doncs, de participar en aquest seminari, que fa anys que hi participo i que m'encanta, perquè sempre és un repte, perquè sempre em diu, bueno, però haz un tema que no sea de los normales, no? I com que darrerament estic veient bastantes accions de responsabilitat derivada, de responsabilitat de personal servei de l'administració pública, després dels procediments de responsabilitat patrimonial, vaig pensar que és un bon, que era un bon tema per tractar. Li vaig comentar a la Carmen, que li va semblar molt bé. És un tema que se surt una mica dels temes urbanístics típics, però que realment, doncs, crec que té importància. I té importància perquè, com veurem, és una possibilitat, és una via jurídica que estava oberta des de fa molts i molts anys en el nostre tema jurídic, però que darrerament ha anat a més. I crec que anirà a més. No? I això ens ha de donar unes pautes sobre com hem d'abordar la nostra professió, com hem d'abordar la nostra feina, quins són els temes que hem de tenir en compte i sobretot quines són les precaucions, tant en el fer com en el no fer. Veureu que, bueno, els que em coneixeu ja sabeu que m'agrada que les sessions siguin sobretot interactives i que donin lloc al debat. I per tant, jo el que us animaria, i a més això en format online encara és més important, perquè si no, això és només un monòleg d'un subjecte que va parlant i és molt fàcil que aquesta mateixa pantalla on estàs mirant et proposi altres alternatives més entretingudes. No? I per tant, crec que és bo que en qualsevol moment que surti una discrepància, que sorgeixi una discrepància, un comentari, una pregunta, doncs la poseu de manifest en qualsevol moment. I el que jo faré serà, redirigir l'explicació cap a la resposta en aquesta pregunta, de manera que tinguem tots tota la informació. Jo crec que és positiu que vagin sortint preguntes. Així s'orienta el debat cap a on us interessa a vosaltres, perquè al cap i al fi la sessió del que es tracta és que sigui el màxim útil per tots, i per tant que tingui la màxima utilitat. Les preguntes orienten la sessió cap a on ens convingui a tots i us convingui a vosaltres. Em permeten descansar, em permeten ordenar-me les idees, fer-me l'esquema del que segueix, veure una mica d'aigua, i sempre aporten coses interessants, i sempre aporten debats interessants. Com que la composició dels que assistiu en aquesta sessió és mixta, tenim juristes i tenim també tècnics, he preparat una sessió que aborda aquest tema de la responsabilitat patrimonial de personal al servei de l'administració pública des d'una doble perspectiva, tenint en compte aquesta composició mixta. Això implica que pels que sigueu juristes hi hauran coses que penseu, bueno, això és molt evident, no? I els que sigueu més de perfil tècnic, doncs potser hi ha coses que no veieu clares. Els uns no dubteu en dir-me, escolta, això és evident, passa-lo, i els altres no dubteu en parar i dir, bueno, però espera, jo hi ha una cosa aquí que no acabo d'entendre, hi ha una cosa aquí que m'agradaria que expliquessis amb més profunditat, i ens aturem el temps que calgui. Tenim temps de sobres, tenim 2 hores, acabarem cap a un quart d'una o 2 quarts d'una, depèn una mica de com ens arrossegui la sessió. I en tot cas jo puc ajustar la presentació i la sessió a més o menys velocitat, per tant, no patim. Teniu, ara projectaré o compartiré una presentació. És una presentació molt llarga, té unes 90 pàgines. El que pretenc amb aquesta presentació no és ofegar-vos, sinó que després això us distribueixi i tingueu material per poder després que us serveixi com a material de referència per després. Per tant, hi ha dictàmens del Consell d'Estat citats, hi ha moltes sentències citades, i després he preparat una carpeta també, que també us compartirà amb tota la documentació que ha servit de suport per preparar aquesta presentació, de manera que és encara molt més llarga, de manera que tindreu tota la documentació necessària. Vale? Doncs dit això, si us sembla, comencem, comparteixo pantalla. A veure si... perfecte. Vinga. Vale, perfecte.
Sí, Mireia, perdona, s'ha aixecat la mà. Digues, digues, Mireia. No sé si podeu parlar en el format aquest. Crec que sí, no? No, vale. No sé, Mireia, si hi ha qualsevol cosa, estic aquí, estic pendent de les qüestions. Les vaig veient, com que tinc una pantalla de la presentació i una altra, l'iPad, vaig veient les coses i qualsevol pregunta la veig. I si aixequeu la mà, doncs també. Vale, doncs, si us sembla, com deia, comencem. I comencem per una cosa una mica escandalosa, no? Aquest supòsit, perfectament deia, aquest supòsit és un supòsit de responsabilitat patrimonial. En aquest supòsit és un dictamen del Consell d'Estat, que també tindrà una documentació. Aquí el que va succeir és un militar que estan a Ceuta patrullant per fora del quartel, va decidir fer una visita a un bar on havia tingut algun altercado algunes nits prèvies i va començar a disparar el seu fusell, no? el seu fusell ametrallador. No? I amb la circumstància de que amb els disparos que va fer va acabar matant una persona dels que hi havia dels que estaven al cafè, que no tenia res a veure amb ell i que va ser totalment, una cosa totalment gratuïta. No? El Consell d'Estat, en aquest supòsit, es planteja, i m'agrada començar amb aquest cas, perquè després el cas final, ja veureu, aquest cas és molt allunyat del que seria el nostre dia a dia, és evident, però ja veureu que després en el cas final és molt proper al que és el nostre dia i, per tant, m'agrada començar d'aquesta manera. En aquest cas, el que es va plantejar és fins a quin punt l'administració havia de respondre quan el militar el que havia fet era sortir del quartell, desobeir, evidentment, doncs desobeir les seves ordres i actuar per iniciativa pròpia. És més, en aquest cas, es reconeix en el dictamen del Consell d'Estat que hi havia hagut, que no es va considerar a l'administració responsable civil subsidiària de la comissió del delicte. És evident que el legionari aquest va cometre un delicte, i que, però no es va considerar que l'administració fos responsable civil subsidiària de la comissió del delicte. Però després, la vídua d'aquest senyor que va ser assassinat per aquest militar va reclamar per via de responsabilitat patrimonial. I el Consell d'Estat té un informe interessant que diu, miri, hi ha dues coses diferents. Una cosa és la responsabilitat civil derivada de la comissió d'indelicte, la responsabilitat civil subsidiària derivada de la comissió d'indelicte, i una altra cosa és la responsabilitat patrimonial. La responsabilitat patrimonial el que vol és que el ciutadà no pateixi i tingui una compensació completa i puntual i ràpida dels seus perjudicis. I el que necessita la responsabilitat patrimonial és únicament que existeixi un dany, que aquest dany sigui conseqüència d'una actuació de l'administració i que hi hagi un nexe de causalitat entre el dany i l'actuació administrativa. Per tant, així com en termes de responsabilitat civil, el que ens haurem de preguntar, diu el Consell d'Estat, és si hi ha hagut subjectivament una actuació negligent. En termes de responsabilitat patrimonial, no ens hem de plantejar això. En termes de responsabilitat patrimonial, l'única cosa que ens hem de plantejar és si ha existit una actuació administrativa i un dany i una connexió entre una i altra. És més, diu, i en quant a l'actuació administrativa, diu el Consell d'Estat, el fet de que aquest legionari anés d'uniforme, sortís del quartell amb el seu fusell reglamentari, fa que aquest legionari estigui sota el control especial de l'administració. I, per tant, aquesta noció d'activitat d'actuació administrativa, perquè és evident que aquí l'Estat el que estava dient és que, oiga, jo no tengo nada que ver, esto es un tío que se ha vuelto loco, doncs és evident que aquesta noció d'activitat administrativa i de personal de servei de l'administració pública s'ha d'estendre fins a que englobi qualsevol persona que estigui relacionada més o menys amb l'administració. Ja veurem que després tenim alguns casos que us voldria explicar, que volia compartir amb vosaltres, particularment rellevants en aquest cas. Per tant, acaba reconeixent responsabilitat patrimonial allà on no s'havia reconegut responsabilitat civil subsidiària derivada de l'administració. És una bona entrada, és una bona introducció, perquè això el que ens porta és a considerar que tenim una responsabilitat patrimonial, que és el nostre punt de partida. Tenim una responsabilitat patrimonial omnicomprensiva, àmplia i amb una voluntat molt extraordinària de tutela cap al ciutadà. Però no necessàriament és aquest mateix criteri el que genera o el que habilita la repetició contra el personal al servei de l'administració pública. I avui
del que tracta la sessió d'avui és just de com tractem aquesta diferència entre una cosa i l'altra. Com tractem la diferència entre la posició de responsabilitat patrimonial o el supòsit de responsabilitat patrimonial i la responsabilitat patrimonial, que també és patrimonial, però és del personal al servei de l'administració pública. Com us deia, he vist un increment, jo he notat, i potser no, no és una realitat estadística, sinó una percepció meva, però jo he notat un increment dels casos, que sembla mentida, perquè l'obligació de l'administració d'exigir responsabilitat al personal del seu servei quan ha hagut d'assumir responsabilitat patrimonial va ser clarament instal·lada en el nostre ordenament jurídic, com veurem després, l'any 1999, la llei 4.999, que va modificar la llei 30/92. Per tant, sembla mentida que hagi trigat tant de temps en permear l'ordenament jurídic, però el cert és que jo estic veient un increment de casos. Però és igual, encara que tinguéssim pocs casos, el que sí que estic veient és el següent. Estic veient, en primer lloc, que en el món de l'urbanisme la importància econòmica d'aquests casos és extraordinària, és molt rellevant. No estem parlant d'unes indemnitzacions que ja són molts diners, però que serien allò assumibles, no? De 10.000 euros. No estem parlant d'això, estem parlant d'indemnitzacions milionàries. No? I com jo veig, o la reflexió que faig és a qualsevol persona del nostre entorn normal, una acció d'aquest tipus l'enfonsa de per vida. I, per tant, és important, i per això quan m'ho va comentar la Carmen, li vaig dir, mira, m'agradaria parlar d'aquest tema, perquè és important que sapiguem quins són els límits, quines són les característiques, quines són les precaucions que hem d'adoptar endavant d'aquests temes. Perquè, insisteixo, penseu vosaltres, els que tingueu responsabilitats urbanístiques en els vostres municipis, penseu en l'import econòmic de les decisions que es prenen cada dia. I amb això no vull dir que no prenguem decisions. Tots prenem decisions. Els que estem al sector privat estem molt acostumats que les nostres decisions ens generin responsabilitat. Però aquí vaig a un altre supòsit. Una altra cosa que succeeix és que el que també estic veient, i potser m'equivoco, i potser no deixa de ser un tema de percepció, com jo dic, si fos només per les percepcions que jo tinc, en el món no hi hauria una llicència ben donada, diguem-ne, perquè, o no hi hauria un projecte que complís amb el planejament, perquè tot el que m'arriba a mi són problemes. Però el que sí que estic veient és que hi ha molt poca cultura d'assegurança de responsabilitat civil entre el personal de servei de l'administració pública. No? I això és perquè, en principi, respon l'administració perquè hem de tenir una RC. Però la realitat també es diu que en el cas d'acció de retorn, que és com tècnicament s'anomena aquesta acció, en el cas d'acció de retorn, l'absència de responsabilitat civil, la pòlissa de responsabilitat civil, és un problema molt greu. Per tant, jo el que volia que aquesta sessió servís d'un toc d'atenció cap a la necessitat de disposar d'una o de fer una aproximació dels assumptes que fos molt similar al sector privat. És a dir, tots prenem decisions. És evident que hem de prendre decisions. També el nostre sistema vol que tots les prenguem, però hem de ser conscients que aquestes decisions comporten una responsabilitat i hem de treballar per prevenir la responsabilitat, per prevenir-la quan actuem amb diligència, evidentment, i per aquells casos en els que, per desgràcia, se'ns pugui imputar que no hem actuat amb la diligència deguda, doncs tenir un plan B que sigui una assegurança de responsabilitat civil. No? Per tant, per què m'agradaria que servís aquesta sessió? M'agradaria, primer, doncs, per compartir amb vosaltres les característiques d'extracció de retorn, per establir els principis i conceptes als quals ha de respondre aquesta acció de retorn i quins són els límits d'acció de retorn, concretar quan procedeix, com procedeix el retorn, i que aquesta sessió serveixi perquè tots sortim d'aquí amb una reflexió en el fons del nostre cap, pensant, i quines són les pautes de comportament que he d'adoptar i quines són les precaucions que he d'adoptar com a persona al servei de l'administració pública. No? Primer, si sóc o no sóc persona al servei de l'administració pública i quines són les pautes de comportament que he d'adoptar. I, evidentment, com a gestors del públic, com a gestors de la cosa pública,
també quines són les nostres obligacions, perquè no només estarem en el lloc del reclamat, diguem-ne, sinó que també pot ser que ens trobem en el lloc de qui ha de fer la reclamació. I, per tant, quins són els entorns d'aquesta reclamació, quins són els teus límits i quines són les possibilitats de reclamar i quina és la quantitat que puc arribar a reclamar. Per tant, aquests serien els objectius de la sessió. Per arribar a aquests objectius, jo us proposo el següent índex. M'agradaria parlar primer de quina és l'aproximació conceptual a aquesta figura, com ha anat evolucionant aquesta figura. És important, no m'enrotllaré molt amb la història, que m'agrada, però no m'enrotllaré molt amb la història, però sí que és important saber d'on venim, perquè quan consulteu jurisprudència sobre aquest tema, els que sigueu juristes, quan consulteu jurisprudència sobre aquest tema, heu de tenir en compte que les sentències de casos pre-99 i post-99 són diametralment diferents, i per tant, com que ara mateix tenim accés a totes les sentències des de l'any 30, també és important que sapiguem on es produeix el moment d'inflexió d'aquesta normativa. Analitzarem els conceptes bàsics, que bàsicament són dos: el caràcter subjectiu de la responsabilitat i què és personal servir de les administracions públiques, quin és el concepte. I després analitzarem en detall l'acció de repetició i l'analitzarem en un format clàssic d'anàlisi de les institucions jurídiques, és a dir, quins són els elements components d'aquesta acció de repetició, els requisits, l'existència d'una RPA prèvia, una indemnització pagada, un dany, una actuació administrativa, una persona responsable d'aquesta actuació administrativa i una nexa causalitat entre una i l'altra. Parlarem després del procediment, ja veureu que és molt senzill, i després m'agradaria tancar una mica aquesta sessió. Sens perjudici, insisteixo, de que aquesta és la meva proposta d'índex. Si vosaltres teniu alguna proposta alternativa o creieu que hauríem de tractar algun tema addicional, doncs encantat. Perdó, em diu la Rosa Maria que no està veient... no veig que estigui present a la sessió. Jo estic... Crec que Rosa Maria, jo sí que t'he vist, per tant, deu ser, com deia abans el Xavier, que com que és una sessió, és un webinar, no us veieu a vosaltres mateixos, però jo sí que veig que tenim 83 participants i he vist que acabo de veure el teu missatge, per tant, sí que estàs. Anem per l'aproximació conceptual. Bé, a veure, en primer lloc, la responsabilitat patrimonial és un fonament de les societats democràtiques. La responsabilitat patrimonial és un element essencial de totes les societats democràtiques. És a dir, aquell qui té el poder de gestionar té la responsabilitat de respondre a la seva gestió, té l'obligació de respondre a la seva gestió. Això és una formulació establerta pel Consell d'Estat, en els seus el Consell d'Estat ha informat tots els procediments de la responsabilitat patrimonial, excepte en aquelles comunitats on hi ha Consell Consultiu propi, i per tant el Consell d'Estat ha, en múltiples ocasions, ha manifestat que l'existència de responsabilitat patrimonial és un element fonamental de l'existència o de la configuració d'un estat democràtic. Un estat democràtic és un estat que respon de les seves decisions i que indemnitza com a conseqüència d'aquesta obligació de respondre a les seves decisions, assumeix la indemnització dels perjudicis que causi com a resultat de l'adopció d'aquestes decisions. Això ja ens ho diu l'article 106.2 de la Constitució, que es diu això, que els particulares tenen dret a ser indemnitzats per la lesió que sufren en qualsevol dels seus béns i drets, no? Sempre que la lesió sigui conseqüència del funcionament dels servicis públics. Això, com sabeu, va donar lloc a l'article 139 i següent de la llei 3092 i ha donat lloc a l'article 32 i següents de la llei 40/2015 del règim jurídic del sector públic. Per tant, en l'essència i en el nucli del nostre estat, de la nostra organització democràtica de l'estat, tenim la responsabilitat patrimonial. I és que no es pot plantejar una administració que sigui impune a les seves pròpies decisions. Això seria una administració de tipus dictatorial, no? Per tant, i aquesta impunitat i aquesta mancomunitat exigeix que els particulars tinguin unes facilitats addicionals, unes facilitats peculiars o particulars a l'hora de reclamar l'administració. I aquesta és una idiosincràsia molt pròpia
del sistema administratiu modern que tenim. I que bàsicament es concreta en que el particular no ha d'identificar qui és el funcionari o el personal de l'administració que ha generat el dany que ell ha patit. És a dir, és evident que tot dany que pateixi un ciutadà, una persona física o jurídica, que vingui com a resultat d'una actuació administrativa, al final de tot tindrà una persona responsable, perquè l'administració no és un ente abstracte, sinó que hi ha una persona responsable al final de totes les decisions administratives. Fins i tot aquelles decisions, ara s'està plantejant aquest tema, s'està plantejant amb molta contundència en el món de l'acadèmia del dret administratiu, que és què passa amb les decisions logarítmiques que adopta algorítmiques que adopta l'administració, què passa amb aquestes decisions automatitzades, qui és el responsable, com es controlen. Doncs fins i tot en el fons hi ha un responsable d'aquestes decisions, que és la persona que dissenya l'algoritme, la persona que decideix els barems sobre els quals es pronuncia aquest algoritme. Per tant, aquesta sempre hi ha una persona física al darrere. Però és una característica, és una idiosincràsia del nostre sistema administratiu de responsabilitat patrimonial, que el ciutadà no ha de identificar, no ha de preocupar-se per saber qui és la persona que està al darrere d'aquesta actuació administrativa, sinó simplement pot reclamar contra l'administració. Per tant, no té sentit que el particular hagi d'identificar el funcionari o personal de l'administració responsable del dany. Tampoc té sentit que hagi d'identificar a l'administració quan l'acció sigui una acció complexa on intervinguin diverses administracions. Tampoc té sentit que hagi d'identificar quina és l'administració responsable del seu dany. Sinó que pot fer una reclamació, com sabeu, solidària a totes les administracions i internament ja s'espavilaran entre elles per reclamar-se mútuament la responsabilitat. No? Tampoc té sentit, des d'un punt de vista d'eficàcia de la gestió de la cosa pública, que les actuacions realitzades per una persona al servei de l'administració pública que donin lloc o comportin que l'administració hagi d'assumir una responsabilitat patrimonial no tinguin una repercussió respecte a aquesta persona, no? Que no s'exigeixi cap responsabilitat. I això ens porta a un punt d'equilibri molt complex, perquè un sistema de responsabilitat derivada sec, és a dir, objectiu, abstracte i totalment i que obviï totalment les circumstàncies en les quals s'ha produït aquella actuació administrativa, el que generaria és un efecte d'eliminació de tota voluntat de decisió dels responsables o del personal servit de l'administració pública, o fins i tot de tota voluntat de participació en aquesta vocació de servei públic, no? Perquè la gent diria, escolta, jo em jugo aquí tant, la veritat. Per tant, doncs, i l'administració ha de prendre decisions. L'omissió també és un problema, perquè l'administració ha de prendre decisions. D'altra banda, la no exigència de responsabilitat, tots els autors sostenen que l'absència d'exigència de responsabilitat interna, quan calgui, genera sectors ineficients, ja sigui en l'empresa privada, ja sigui en l'administració pública. Una certa exigència de responsabilitat és convenient per estimular una administració eficient des d'una perspectiva econòmica. Això no ho dic jo, diuen els autors més economistes, no? I l'administració, recordem, que està obligada a servir amb objectivitat els interessos generals i si està subjecte al principi d'eficiència, com diu l'article 103 de la Constitució. No? Per tant, tenim un punt d'equilibri bastant complex, és el que intenta respondre al nostre sistema actual. No? Fixeu-vos aquestes manifestacions del dictamen del Consell d'Estat que us citava. Democràcia i responsabilitat són dues institucions jurídicament inseparables. I quan parla de la situació del personal de les administracions públiques, diu una de dos, o és possible una acció contra el funcionari o autoritat, o existeix un exercici obligatori de l'acció de retorn. Això és el que diu el Consell d'Estat. No? I com veurem, el nostre sistema jurídic partia de la base de la possibilitat de reclamar directament al funcionari o persona responsable de l'administració pública ha evolucionat cap a l'exercici obligatori de l'acció de regrés, com diu el Consell d'Estat. Per tant, el que no pot passar és que no existeixi ni una cosa ni l'altra. No tenim ni administració ni persones impunes al nostre sistema jurídic. Ni en el sector públic ni en el sector privat. Si jo m'equivoco, podrà venir un client, aixecar-me la mà i dir, mire, senyor Molina, vostè s'ha equivocat, ha de respondre de les conseqüències de la seva equivocació.
La diferència és que la sensació que tinc és que en el sector privat això està assumit i descomptat, i en el sector públic això no està tan assumit i tan descomptat, no? I per tant, per això l'objectiu d'aquesta sessió. Per tant, la responsabilitat interna, diguem, la responsabilitat que l'administració retorna, havent assumit responsabilitat, retorna cap al personal del seu servei, no persegueix estrictament una funció de rescabalament de l'administració. És un dels seus objectius, però no és l'objectiu únic. Així com el fonament de l'acció de responsabilitat patrimonial de l'administració de l'article 32 de la llei 40/2015 sí que és el rescabalament del particular i la subsanació dels perjudicis que hagi patit aquest particular, des d'una perspectiva de l'acció de retorn, el fonament o l'objectiu de rescabalament no és l'objectiu principal ni l'objectiu únic, sinó que aquesta figura té una intenció de prevenir comportaments irresponsables o prevenir comportaments negligents, té una intencionalitat de control dels comportaments administratius i d'estímul de l'eficàcia en l'actuació administrativa i, per tant, de funcionament dels serveis públics, tot el funcionament dels serveis públics. I, per part de la doctrina, també s'ha admès, ja ho veureu en el llistat de documentació que teniu, s'ha admès que això té també una funció de marcatòria, és una funció d'identificar qui assumeix la responsabilitat en concret de la realització de les actuacions. No? A qui li correspon assumir cada responsabilitat i, per tant, a qui li correspon assumir cada tipus d'actuació. Quan parlem de responsabilitat del personal servit de l'administració pública, és evident que no tenim només un tipus de responsabilitat. Avui parlarem d'un tipus de responsabilitat, però és evident que tenim altres tipus. Per exemple, la més evident i els tres anteriors, les tres primeres són de les que no parlarem avui. Ja era força massa la meva especialitat en matèria urbanística anar a buscar temes de responsabilitat comptable, tot i que em va interessar molt i potser me l'estudio, perquè em va interessar molt com funciona. Primer, existeix una responsabilitat prevista en la llei 40/2015 de responsabilitat sobre els perjudicis causats a l'administració a la pròpia administració per part del personal responsable. No a terceres administracions, que aniria per la via de responsabilitat administrativa derivada de la responsabilitat patrimonial assumida per les administracions públiques, sinó per la pròpia administració. És a dir, si jo treballo a l'Ajuntament i causo un dany a l'Ajuntament, no perquè l'Ajuntament hagi d'assumir una responsabilitat patrimonial, sinó perquè jo causo un dany, un desperfecte a l'Ajuntament o cremo els arxius d'aquest Ajuntament, doncs he de respondre com a personal. És una responsabilitat que seria anàloga a la responsabilitat que hauria d'assumir qualsevol empleat en el marc d'una companyia. No? Després tenim la responsabilitat penal, aquesta va per via directa, així com la responsabilitat civil ha quedat subsumida en la responsabilitat patrimonial, la responsabilitat civil per les actuacions dudes a terme com a administració o en qualitat de representant de l'administració per aquella persona han quedat subsumides en la responsabilitat patrimonial i es poden reclamar només per via de responsabilitat patrimonial, la responsabilitat penal, com sabeu, és directa. Tampoc, també existeix la figura de responsabilitat comptable, que té el seu propi procediment i les seves pròpies circumstàncies de generació. Tampoc parlarem d'aquesta avui. Avui parlarem de responsabilitat administrativa, que és responsabilitat patrimonial derivada de la responsabilitat patrimonial que hagi hagut d'assumir una administració pública com a resultat d'una actuació d'una persona, del personal o autoritat al servir d'aquesta pròpia administració pública. Bé, parlem una mica, si us sembla, de com ha evolucionat la situació. Com hem arribat fins allà on som avui. I ens anem a la Llei Maura. La Llei Maura de 1904, que preveia. Fixeu-vos, diu, los funcionarios civiles del orden gubernativo o administrativo, cualquiera que sea su clase y categoría, desde ministro de la corona hasta agente de la autoridad, que en el ejercicio de sus cargos infrinjan con actos o omisiones algún precepto cuya observancia se les haya sido reclamada por escrito, quedarán obligados a resarcir al reclamante agraviado de los daños y perjuicios causados por tal infracción legal. Aquesta responsabilitat, aquesta acció de responsabilitat, és una acció de responsabilitat civil. Es plantejava des d'una perspectiva estrictament civil. El funcionari o la persona al servei de l'administració pública respon. Però fixeu-vos que té coses interessants, perquè parla de funcionaris civils de l'ordre governatiu o administratiu. Diu, des de ministro de la corona hasta gente de la autoridad. Per tant, estem parlant de qualsevol persona
al servei de l'administració pública, fins i tot de les autoritats al servei de l'administració pública. No? De fet, com us deia abans, en la mateixa línia que vèiem, la Constitució de 1931, la Constitució republicana, preveia, si el funcionari públic en ejercicio de su cargo infringe sus deberes con perjuicio de tercero, el Estado de la corporación a quien sirva serán subsidiariamente responsables de los daños perjuicios consiguientes. Fixeu-vos que estem en un punt on la reclamació cap al funcionari és una reclamació directa, civil i directa, i l'administració pública és subsidiàriament, respon subsidiàriament. Aquí ja hi ha una reflexió al darrere d'aquesta resposta, d'aquesta responsabilitat subsidiària, que és que l'administració té més solvència que el particular. I, per tant, el que no podem és subjectar el rescabalament de la decisió que prengui l'autoritat o el funcionari a la fortuna pròpia i concreta i personal d'aquella persona o d'aquella autoritat o d'aquell funcionari, perquè situaríem els ciutadans en una situació de desigualtat respecte a les repercussions de les actuacions administratives que els generessin un perjudici. No? La llei de règim local de 1950, fixeu-vos que això afecta a tots els règims, aquesta versió. Fixeu-vos aquí és important perquè aquí canvia una mica la torna. Diu, les entitats locals responderan civilment en forma directa subsidiària de los perjuicios daños que el derecho a los particulares irrogue la actuación de sus órganos de gobierno o de sus funcionarios o agentes. Fixeu-vos que aquí ja respon l'administració, però també es pot reclamar al funcionari de manera autònoma, per la via civil de manera autònoma i en paral·lel, no? Que és una mica el sistema que tenim a la llei del 57, la llei de règim jurídic de l'administració pública de l'any 57. I fixeu-vos aquí també té un punt interessant que diu sin perjuicio de que el Estado indemnice a terceros lesionados, diu l'article 42, en los casos que se refiere al capítulo anterior, podrá la administración exigir de sus autoridades, funcionarios o agentes la responsabilidad en que hubiera incurrido por culpa o negligencia graves. I aquí, per tant, la llei de règim jurídic de l'administració pública de l'any 57 ens diu diverses coses. Ens diu, primer, dret als particulars les indemnitats per l'administració a tota l'acció que pateixi. Sempre que aquesta lesió sigui conseqüència de funcionament normal o anormal dels serveis públics. Per tant, tenim una responsabilitat objectiva, una responsabilitat que és objectiva, que ja és la responsabilitat, tal com l'entenem, una responsabilitat administrativa, l'entenem configurada avui dia, objectiva i directa. Existeix la possibilitat també d'exigir a les administracions, exigir als funcionaris per via directa el ressarciment dels perjudicis, per via directa, per via civil, el ressarciment dels perjudicis que aquests funcionaris generin. Per tant, tenim les dues vies de reclamació en paral·lel, una via de reclamació a l'administració i una via de reclamació directament als funcionaris. I després tenim una acció de retorn que es caracteritza per, primer, per establir que l'administració podrà exigir de sus autoridades funcionales o gente la responsabilitat, és a dir, ja admet la possibilitat d'exigir aquesta responsabilitat per part d'autoritats funcionaris o agents. Aquest podrà, després veurem que té un contingut bastant rellevant i bastant més obligatori del que sembla, i diu que podrà existir la responsabilitat del retorn sempre que hubiera incurrido por culpa y negligencia graves. Això és important perquè està qualificant de l'ordre subjectiu aquesta responsabilitat. Aquí hi ha una diferència, fixeu-vos que això és una diferència qualitativament molt important respecte al món privat. Al món privat se'ns pot reclamar responsabilitat per negligència, per qualsevol negligència. Evidentment per dol també i evidentment per culpa greu també, però també per negligència simple o lleu. En el cas des de l'any 57, en el cas de l'administració, les reclamacions funcionaris ha de ser per culpa o negligència greu. Per tant, això té un entorn qualitatiu diferencial que s'ha anat repetint i ja ho veurem. La llei de bases de règim local, aquí no ho hem posat, però és l'article 78 de la llei de bases de règim local, del 85, també reconeix aquesta responsabilitat. Diu, les corporacions locales podran exigir la responsabilitat de sus miembros cuando por dolo o culpa grave hayan causado daños perjudicios a corporaciones o terceros si estos hubiesen sido indemnizados por aquella. O sigui, és que és molt important perquè aquesta reclamació, aquí s'afegeix un element nou que no havíem vist abans, que amb claredat, que és un element d'exigència de prèvia indemnització.
que estava implícit en la llei del 57, però aquí ja està clarament explícit. És a dir, en el moment, només en el cas que la corporació local hagi hagut d'indemnitzar, pot girar-se cap al seu personal i reclamar si han incorregut en dol o culpa greu, reclamar el retorn d'aquesta indemnització. Fixeu-vos que aquí parla de dol o culpa greu, després veurem que la formulació actual és dol, culpa o negligència greu. La llei 3092 estableix el que seria el règim més modern de reclamació de retorn, de l'acció de retorn. Aquesta llei, en la seva redacció original, deia això que posa l'article, l'apartat 2 d'aquest article 55, diu la missió correspondiente quan hubiera indemnizado directamente a los lesionados, per tant, atenció, ja ha d'haver hagut una indemnització de l'administració perquè es doni lloc en aquesta reclamació, podrà exigir de sus autoridades la responsabilidad en que hubiera incurrido por dolo, culpa o negligencia grave. Per tant, fixeu-vos, aquí en primer lloc ha d'haver indemnitzat, en segon lloc podrà exigir i en tercer lloc dolo, culpa o negligència grave. Ja no tenim negligència o culpa com en la llei del 57, ni dolo o culpa com en la llei de base de règim local, sinó que és dolo, culpa o negligència grave. Per tant, totes les coses. Però sí que continuem tenint aquesta qualificació especial de la culpa o negligència que ha de ser greu. Després de la modificació que va patir aquesta llei en l'any 99, fixeu-vos el canvi. A veure si aconsegueixo. Fixeu-vos que aquí l'article, l'apartat 2 de l'administració competente, quan hubiera indemnizado directamente a los lesionados, podrà exigir. I aquí diu l'administració correspondiente, quan hubiera indemnizado a los lesionados, ja no diu directamente, ara veurem per què no, exigirà de oficio la responsabilitat. Per tant, aquí hi ha dos canvis qualitatius importants. Primer, després de la modificació de l'any 99, l'única via de reclamació per accions dutes a terme per personal de servei de l'administració pública actuant com a tals, és a dir, no com a privados, diguem-ne, no en el seu món privat, és la reclamació patrimonial, és la responsabilitat patrimonial. És l'única via, responsabilitat patrimonial de l'administració. L'administració es posa com un firewall, quan preparava aquesta presentació, volia posar una imatge que il·lustrés això, i el que sé que no era gaire il·lustrativa, però que em venia al cap era que l'administració actua aquí com un firewall. És a dir, jo responc i ja filtro allò que toqui amb la meva acció de retorn. No? Per tant, l'administració respon sempre per via responsabilitat patrimonial. No hi ha acció civil directa contra els funcionaris. Això ha desaparegut. Per això la denominació ja no és quan hubiera indemnizado directamente, perquè en aquest entorn de la llei prèvia a la modificació del 99 s'havia de dir quan hubiera indemnizado directamente perquè existia la possibilitat de que indemnitzessin les autoritats elles mateixes, per tant, desapareix el directamente i exigirà d'ofici. Aquest exigirà d'ofici, per tant, no era tan canvi, perquè el Consell d'Estat i la jurisprudència havia anat admetent en aquests moments, en tot aquest temps, havia anat admetent que aquest podrà exigir. No és un podrà, és un exigirà d'ofici. Això és com quan jo dic als meus fills, ¿quieres sacar la basura selectiva? No és un quieres o no quieres, és un saca la basura selectiva. Per tant, el podrà aquest, la jurisprudència havia anat dient, no és un podrà possibilitat, és un podrà habilitació jurídica. És a dir, tu, administració, estàs obligada a fer-ho i el que jo et dono des de la llei és l'habilitació jurídica perquè ho facis. Però això no implica que puguis no fer-ho. El que passa és que, com que el llenguatge canvia i la precisió de les lleis també, doncs es va clarificar afegint aquest exigirà d'ofici. Bé, més normativa en matèria de responsabilitat patrimonial. L'article 300 del Tractat de la Unió Europea, que preveu la responsabilitat patrimonial de la Unió, dels organismes de la Unió, per les actuacions de les seves institucions o els seus agents en l'exercici de les seves funcions, és una previsió que està des del principi dels tractats, des del tractat del 2010, però està des del principi dels tractats i va donar lloc a jurisprudència famosa com aquella que es deia la Brasserie Dupechef. No? Per tant, això ja és un principi molt implantat, que no és irrellevant, perquè si és un principi implantat al Tractat de la Unió Europea, això vol dir que forma part de la base jurídica comuna que compartim a Europa. Per tant, a qualsevol estat europeu tenim una estratègia, una aproximació de responsabilitat patrimonial similar o homologable a la que està escrita en els tractats. No? I això també és important.
Un altre article en aquesta evolució històrica que us volia portar a col·lació, perquè després reflexionarem sobre aquest punt, és aquest article 26 de la llei 2-2010 de drets del ciutadà en les seves relacions d'administració de la comunitat de Castella i Lleó, que especifica no només l'administració podrà reclamar del personal del seu servei la indemnització que correspongui, sinó també que els ciutadans que siguin indemnitzats com a conseqüència de responsabilitat patrimonial de l'administració autonòmica podran sol·licitar que s'exigeixi a les autoritats on pres polis la responsabilitat en què haguessin incorregut aquestes autoritats. Per tant, ja no és una qüestió interna, aquí ja no és una qüestió interna, és una qüestió que està sotmesa al control dels ciutadans. Això vol dir que en aquelles comunitats on no estigui reconegut no es podrà demanar, no es podrà sol·licitar. No, això és una formulació, la que fa la llei d'aquesta idea és una formulació interessant, però no exclou que les altres comunitats no es pugui fer. Fixeu-vos que la responsabilitat patrimonial és una responsabilitat patrimonial d'ofici. Per tant, això és com la revisió d'ofici. Jo la puc demanar. Una altra cosa que l'administració opini que sí o que no, perquè és d'ofici. Per tant, és només l'administració qui la pot activar, però en particular la pot demanar. I això vol dir que nosaltres, en qualsevol cas, en qualsevol tipus d'administració, podem demanar que s'exigeixi a les autoritats aquesta responsabilitat. No? Potser aquí l'única cosa és que aquest article, que sembla més progressista, és limitatiu perquè diu que ho poden fer els ciutadans indemnitzats com a conseqüència de la responsabilitat patrimonial. I en realitat, si és una sol·licitud que fas d'una actuació que pugui fer l'administració d'ofici, no hi ha un requisit de legitimació massa estricte, perquè és l'administració qui decideix. Després, tu pots presentar-ho això com qualsevol altra sol·licitud a l'administració. La llei de transparència, accés a informació i bon govern estableix com a principi fonamental de bon govern que les persones que estiguin en l'àmbit d'aplicació d'aquesta llei, que són autoritats i funcionaris del servei de l'administració pública, assumiran la responsabilitat de les decisions i actuacions pròpies i dels organismes que dirigeixin. I, per tant, com us deia, és un principi que està intrínsec en la nostra estructuració democràtica de l'administració. I arribem fins amb aquest viatge del temps, diguem-ne, arribem a la previsió de l'article 36 de la llei del règim jurídic del sector públic, que, si us fixeu, no ha canviat molt de formulació respecte a la llei 30/92 en la seva modificació del 99. I, per tant, diu l'administració correspondiente, cuando hubiera indemnizado a los lesionados, exigirá de oficio en vía administrativa de sus autoridades y demás personas a su servicio la responsabilidad en que hubieran incurrido por dolo, culpa o negligencia graves previa instrucción del correspondiente procedimiento. Aquí no diu, com deia el 30/92, prèvia a la instrucció de procediment que reglamentàriament se determini, perquè el procediment està descrit a la pròpia llei, com veurem després. Per tant, què ens defineix? Quines són les característiques d'aquest sistema, tal com el descriu Domènec Pasqual, en un article que té molt divertit, que teniu a la carpeta, que diu «¿Por qué la administración no repite nunca contra sus funcionarios?», una cosa similar. No? Diu, primer, aquest sistema és un sistema vicari de responsabilitat patrimonial. És un sistema de responsabilitat patrimonial perquè ha hagut d'assumir responsabilitat patrimonial. És a dir, hi ha una administració que és tutelar dels ciutadans, tutela els ciutadans, i com a tal tutelar dels ciutadans assumeix tota la responsabilitat que pugui recaure, i tingui després o no tingui capacitat de traslladar-la al personal al seu servei, assumeix tota la responsabilitat amb caràcter objectiu, i després la responsabilitat que pugui l'ha de repercutir en el personal al servei de l'administració pública. No? Per tant, es garanteix que els particulars tenen una indemnització completa, els particulars perjudicats tenen una indemnització completa, plena i ràpida, relativament ràpida, que no hi ha problemes d'insolvència, que a més a més no s'obliga al particular a complexes identificacions de qui és l'originari del seu dany, no? Qui és la persona responsable del dany o qui és l'administració responsable del dany, sinó que és àmplia, flexible, oberta, generosa i ràpida, diguem-ne, com si haguessin de posar algunes característiques d'aquesta responsabilitat patrimonial. És una responsabilitat patrimonial molt, molt, molt tutelar, però té un punt de retorn en els particulars, al personal de servei de l'administració pública, que fa que aquest personal després assumeixi hagi d'assumir després les conseqüències dels seus actes i, per tant, manté l'eficiència o l'eficàcia de l'administració. Òscar, perdona, no vas a dir alguna cosa? No? Error?
Vale, doncs, Òscar, si vols, en qualsevol moment m'interromps. No sé si ha estat una errada d'aixecar la mà o és que hi ha un comentari i no l'estic veient. Però si en la llista de comentaris no tinc cap comentari, no penso. Vale, seguim. Anem als conceptes bàsics. La primera cosa que ens hem de preguntar, aquí en el concepte bàsic ens preguntarem dues coses. Què és autoritat al servei de les administracions públiques? Fins a quin punt estem o no davant d'una autoritat o personal al servei de l'administració pública? I després ens haurem de preguntar quin és el caràcter d'aquesta responsabilitat, si té un caràcter subjectiu o no té un caràcter subjectiu i com funciona aquest caràcter. No? Per tant, anem a treballar el concepte de què és autoritat al servei de les administracions públiques. En teoria, tal com està formulat, semblaria que això aplica a una persona que tingui una relació de caràcter especial, ja sigui contractual o ja sigui funcionarial amb l'administració. De fet, la definició, la jurisprudència l'opera en negatiu. Aquest concepte de personal en el servei de l'administració pública no aplica a actuacions de persones que estiguin totalment desconnectades del servei, ja estiguin vinculades o no estiguin vinculades amb l'administració pública. I el punt d'anclatge seria que en el moment que realitza aquella actuació i quan la realitza aquella persona està en un moment de connexió amb l'administració pública. El moment de connexió sona una mica fent, però ens estem referint a això, no? Que la persona en aquell moment estigui en una situació de connexió amb l'administració que faci que la seva actuació sigui imputable en aquesta administració. Sigui el títol que sigui aquesta connexió. Per tant, no serviria, diguem-ne, i us he posat algun supòsit, no serviria, per exemple, als funcionaris, no podíem argumentar, no, és que el meu nomenament, quan em reclamin una responsabilitat, el meu nomenament no es va fer correctament i, per tant, jo no tinc vinculació amb l'administració. No, la vinculació existeix, des del moment existeix una connexió del particular amb l'administració, per molt que el nomenament fos il·legal. O bé, encara que sigui un privat, com a privat, d'alguna manera l'administració m'habilita per dur a terme algunes funcions, o faig, sense una habilitació expressa, faig funcions en el marc de l'administració i amb això genero una responsabilitat patrimonial de la qual haurà d'assumir l'administració, existeix, soc en aquest sentit personal al servei de les administracions. Veurem després un cas extrem que us he portat que em crida molt l'atenció. Per tant, la dada important és si la gent si està integrat en una organització administrativa a la qual s'imputi l'activitat. Integrat formal o informalment, oficial o oficiosament, però si hi ha una relació d'integració amb aquella organització administrativa i el dany prové d'aquella organització administrativa, aleshores l'administració es podrà dirigir cap a aquesta persona. No estem parlant de règim disciplinari i, per tant, no hi ha d'haver un règim, i això també veurem alguna sentència, no hi ha d'haver un règim de relació especial o privilegiada o de superioritat. No estem parlant d'un règim disciplinari. No tenim aquest plus d'exigència que comporta el règim disciplinari, no? Sinó que és una simple connexió, per molt tènue que sigui. Per tant, és evident que amb una definició tan àmplia com la que porta la jurisprudència, el que haurem d'estar és buscant les connexions en negatiu. Quan no estic connectat? I no estic connectat quan la meva actuació, encara que jo sigui persona vinculada a l'administració pública, aquella actuació concreta no és incardinable a l'organització administrativa a la qual s'imputa o es pugui imputar la meva activitat. És a dir, si jo soc, per molt que sigui president d'una corporació local, vaig de pesca i li clavo l'am a un nedador, no ho faig en qualitat de president de l'administració local i, per tant, allò va per la meva responsabilitat personal. Però totes les activitats que faci en connexió o amb incardinació amb una concessió administrativa, aquesta sí. Per tant, això inclou, i aquí cito aquesta autora que té un llibre bastant interessant sobre la matèria, una mica antiquat, però bastant interessant, això inclou el personal de consorcis, societats estatals, fundacions públiques i altres entitats de naturalesa o titularitat pública. Totes les empreses públiques també entren en aquest entorn de responsabilitat derivada. En realitat, és sempre que la responsabilitat es pugui reclamar a l'administració pública, sigui qui sigui que hagi generat aquella actuació, sempre que es pugui reclamar a l'administració pública, l'administració pública podrà retornar cap a aquell particular i reclamar-li el retorn.
us vull explicar una sentència que em genera em genera facilitat o més, em serveix com a recurs mnemotècnic per recordar aquesta àmplia vinculació. No? Aquesta és una sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia de 7 de desembre de 2005. Aquí els fets són que es va celebrar en el Col·legi Virgen del Rosario a Mines del Río Tinto, que és, es va celebrar una reunió de pares. L'esposa del conserge, per tant, cap relació amb l'administració, cap relació formal amb l'administració, ella no és la contractada, és l'esposa del contractat, diguem-ne, va preparar cafè en la seva cuina particular del seu habitatge de dins de l'escola i el va preparar i el va dur a allà on tenia lloc la reunió. El va preparar com feia, diu la sentència, com feia sempre, que hi havia reunió de pares, la dona del conserge sempre per preparar el cafè, i justament va donar la mala sort que en aquell moment una nena que es deia Elvira va sortir de classe i va ensopegar amb la dona del conserge. Jo no sé com devia fer el cafè aquesta senyora, això és una reflexió que jo faig cada vegada que llegeixo aquesta sentència, no sé com devia fer el cafè aquesta senyora, però la nena va tenir cremades en tot el cos, que la van fer estar 27 dies hospitalitzada, 183 dies sense poder anar a l'escola i 202 dies sense tenir una vida normal. No? Insisteixo, jo no sé quin tipus de cafè està a les Mines del Río Tinto, però heavy. El cas és que es va plantejar, evidentment, els pares reclamen a l'escola i es planteja el problema de la vinculació personal de l'esposa del conserge de l'escola. És personal al servei de l'administració pública o no ho és? En un entorn normal diríem, a veure, aquesta senyora no té un contracte amb l'escola. És veritat que hi viu, però hi viu per contactar el seu marit. Prepara el cafè a la seva cuina particular. Des d'una perspectiva molt estricta, o fins i tot no tan estricta, aquesta persona no té vinculació amb l'escola. Òscar, perdona. Bueno, sí, no té personalitat, no té vinculació amb l'escola. Però es planteja la reclamació de responsabilitat patrimonial. Aquí, en aquesta reclamació, el TSJ comença recordant quins són els requisits de responsabilitat patrimonial. Una actuació administrativa, un agent jurídic i un nexe de causalitat. No? Clar, el problema és, hi ha hagut actuació administrativa en aquest entorn? Tenim una actuació administrativa? Perquè, en teoria, la dona del conserge no forma part de l'administració pública. Per tant, és incert si tenim, una actuació de l'administració. El TSJ diu, escolta, no es nega que aquesta senyora viu en el centre, que cuina en el centre, que prepara cafè pels pares en una reunió organitzada pel centre en un dia escolar. I, per tant, diu, hi ha una relació de causalitat entre una actuació administrativa, que és la reunió dels pares, i l'activitat de l'escola amb el subministrar cafè. I, per tant, hi ha un títol d'imputació a l'escola. I si hi ha un títol d'imputació a l'escola, hi ha un títol de repetició contra aquesta senyora que va preparar el cafè. Per tant, fixeu-vos el criteri. Basta constatar la integració de la misma en l'administració prestadora del servei d'activitat. Encara que sigui una integració, com us deia abans, tènue, oficiosa, no subjecte a disciplina, però hi ha una integració. I, per tant, el centre ha d'assumir responsabilitat patrimonial i, per tant, pot repetir aquesta acció si considera que hi ha hagut culpa o negligència greu. Aquesta sentència no parla de l'acció de repetició o de l'acció de retorn. Aquesta sentència parla de la responsabilitat patrimonial que ha d'assumir el centre o no ha d'assumir el centre. Però que el que és interessant, afecta el que a nosaltres ens afecta, que és si aquesta persona vincula l'administració, perquè aleshores tota la resta cau pel seu propi pes. No? Hi ha una altra sentència molt famosa en aquest entorn, de 12 de març de 1975, que és la sentència que se li diu de los amantes de Granada, en la qual una parella de novios, una parella de recent casats, estaven fent-se fotografies just a la part baixa d'un hospital psiquiàtric i un dels interns va decidir tirar-se per la finestra i va amb tal mala fortuna que va matar la núvia. I es plantejava també, escolta, hi ha responsabilitat de l'administració? No, en aquest cas és una mica més evident que hi ha responsabilitat de l'administració perquè té una responsabilitat invigilando, no? Respecte als seus interns. Perdona,
Òscar, estic veient la teva mà, no sé si és correcta o no és correcta. Si és correcta, no dubtis en interrompre'm, eh? Perquè com que la veig moltes vegades, no sé si és que estàs saltant així de forma involuntària. Bueno, aquí teniu l'escola Virgen del Rosario. Jo he procurat localitzar tots els casos dels que parlo. Un comentari, perdoneu, no parlo mai de casos propis. Parlo de casos dels quals tinc coneixement, però no parlo mai de casos propis, per tant, poso les fotografies amb tota la tranquil·litat i parlo dels casos i poso notícies de premsa amb tota la tranquil·litat. Però bueno, intento fer-ho per donar més visibilitat al que estem parlant. No és perquè sigui rellevant la fotografia aèria de l'escola, lògicament. Amb les autoritats, al servei de l'administració pública, tenim un altre problema, que és com hem de reclamar judicialment aquestes... Gemma, perdona, tens algun comentari? No? Seguim. Doncs amb les autoritats tenim un altre problema, que és que d'acord amb la Llei Orgànica del Poder Judicial podria semblar que per l'aplicació de l'article 9.4 fixeu-vos que diu los juzgados del contencioso administrativo conocerán a sí mismo de las pretensiones que se deduzcan en relación con la responsabilidad patrimonial de las instituciones públicas y del personal a su servicio. Y s'oblida de les autoritats, no? I per tant, semblaria que no pode reclamar-se a les autoritats per via contenció administrativa. La pràctica demostra que la via contenció administrativa és la via de reclamació de la responsabilitat de discussió de la responsabilitat reclamada a les autoritats, també, perquè i no s'ha plantejat mai aquesta qüestió, o que jo hagi vist en les sentències, tampoc hi ha moltes sentències, que jo hagi vist en les sentències, no s'ha plantejat mai la procedència o no de la reclamació sobre la via d'article 9.4 de Llei Orgànica del Poder Judicial. Si no, hauríem de veure qui és l'òrgan jurisdiccional corresponent, que per subsidiarietat seria el civil, però seria pagat un disparat. Però bé, ara veig la pregunta de la Gemma. La Gemma diu, però en relació amb el cas aquest d'Andalusia, diu, entenc que no hi ha culpa i negligència de la senyora. L'acció de repetició va prosperar... No, perdona, Gemma. Aquesta sentència no va derivar en una acció de repetició. El que passa és que la cito perquè la sentència el que es planteja és hi ha una actuació administrativa, hi ha hagut alguna actuació administrativa, i diu, qui és aquesta senyora com per haver generat una actuació, per considerar que això és una actuació administrativa? Perquè és evident que si un monitor de l'escola, d'una escola, genera un dany a un nen, hi ha una actuació administrativa de l'escola, perquè aquest monitor té una vinculació amb l'escola. Si m'apures, si un nen genera un dany a un altre nen en condicions que hauria pogut ser evitat, perquè hi ha moltes sentències que diuen, oi, no, l'escola no es pot pretendre que tingui un professor al costat de cada nen perquè no facin disbarats. Però si un nen genera un dany a un altre nen de forma que es podia haver evitat per part de l'escola, hi haurà responsabilitat perquè hi ha una relació de vinculació singular o especial entre aquest nen i l'escola, i l'administració que és l'escola. Però en aquest cas, el que estem parlant és d'una senyora que no tenia cap vinculació. I, per tant, el tema rellevant de fons aquí era aquesta senyora que no té cap vinculació amb la institució, també genera, les seves actuacions també generen responsabilitat administrativa? Perquè això ens porta a considerar que, des de la perspectiva de la repetició, aquesta senyora hauria estat considerada personal de servei de l'administració pública. La sentència no va derivar en una acció de repetició. Però en aquest cas, el raonament hauria seguit completament. Perfecte. Bé, doncs tenim aquest problema amb les autoritats i després hem de parlar del caràcter subjectiu de la responsabilitat. I aquest és un tema particularment important, perquè existeix una tendència, i fins i tot en algunes sentències, ja veurem, tinc una sentència del 2020, que ja veurem que trasllada, pretén traslladar la responsabilitat tal qual, la patrimonial tal qual en el personal servei de l'administració pública. I és molt important el canvi de perspectiva. La responsabilitat administrativa és una responsabilitat administrativa amb la qual l'antijuridicitat és la manca de l'obligació jurídica a suportar el dany. Això és el que representa l'antijuridicitat de l'actuació administrativa. És a dir, hi ha responsabilitat patrimonial de l'administració pública, com que té caràcter objectiu, hi ha responsabilitat patrimonial de l'administració pública en el cas en què al particular existeix un dany que sigui conseqüència de l'actuació administrativa i que el particular no tingui l'obligació jurídica de suportar. Aquest és l'essència de l'antijuridicitat. En canvi, en l'acció de retorn, l'antijuridicitat ve per l'existència de dol, culpa o negligència. Per tant, el que és important és
l'existència d'aquest component subjectiu. I un comportament és antijurídic quan el responsable d'aquest comportament, la persona, el servei de l'administració pública, ha incorregut en aquest comportament de forma dolosa. I per tant no concorrerà, no és només que el particular no tingui l'obligació jurídica a suportar l'any, o que l'administració no tingui l'obligació jurídica a suportar l'any perquè vingui del personal al seu servei. És que el personal al seu servei hagi actuat amb dol, culpa o negligència greu, que després veurem quin és el contingut d'aquests conceptes. Ara. Molt bé, anem a la naturalesa de l'acció, a les característiques de l'acció de retorn. I aquí la primera cosa que pels més juristes, això és un debat jurídic, i els que no sigueu juristes pensareu, ostres, ara què puertas nos abre aquest senyor, no? Pels més juristes hi ha un debat sobre quina és la naturalesa d'aquesta acció de retorn. És una acció assimilable a l'article 1904 del Codi Civil, que preveu que els empresaris puguin reclamar els seus dependents pels danys que han patit com a conseqüència de l'actuació dels dependents? És una acció de responsabilitat contractual, de manera que l'administració pot reclamar al funcionari perquè ha patit un dany derivat d'una actuació del funcionari, és a dir, l'administració ha de respondre d'una RPA i, com que té un dany derivat d'aquesta resposta, reclama qui ha generat el dany? És una acció, és una subrogació per pagament, és a dir, és el funcionari, és la persona responsable de l'administració pública qui té l'obligació de pagar aquesta indemnització i l'administració s'interposa en aquesta relació obligacional de pagament i paga per compte del seu personal i després li reclama? O és un pagament obligacional que deriva d'un contracte implícit entre el funcionari o l'autoritat del servei d'administració pública i el pagament que deu el funcionari a l'administració és un compliment d'aquest contracte? No? Aquí hi ha debats llargs sobre cadascuna d'aquestes figures. No? És evident que això no pot ser assimilat a una relació de dependents, perquè en aquesta relació jurídica no aplica l'article 1904 del Codi Civil. És evident, en la meva opinió, que això no és un supòsit de responsabilitat contractual, perquè si alguna cosa lliga, pot ser contractual i està contractual, perquè jo tinc un contracte com a personal de servei d'administració pública, puc tenir un contracte o puc no tenir-lo. No? Per tant, seria o no seria un supòsit de 1902. És evident que no és una subrogació per pagament per part de l'administració d'un deute que correspon al seu personal, perquè el deute, la llei diu que correspon a l'administració. El deute amb el particular, el deute amb el ciutadà, el té l'administració des de la modificació de la llei 30/92 i, per tant, no és un deute del funcionari. El funcionari o el personal del servei de l'administració pública tindrà, en tot cas, un deute amb l'administració, però no amb el ciutadà. I tampoc és un pagament obligacional, perquè no hi ha un contracte en el qual explícitament es digui que aquest senyor ha de pagar en aquelles quantitats que l'administració pagui, sinó que el que diu la llei és el contrari. Si hi ha hagut dol o negligència, l'administració pot reclamar-li, o ha de reclamar-li, però no hi ha una relació contractual que ho governi. De fet, com dic aquí, no encaixa en cap categoria de les anteriors. És una acció de responsabilitat patrimonial i és molt important que la categoritzem com a acció de responsabilitat patrimonial, perquè després veurem que això té una incidència greu en rellevar amb els terminis. No pretén obtenir un rescabalament, sinó que l'objectiu d'aquesta acció, segons tota la doctrina, la jurisprudència sembla que discrepa, ja ho veurem, però segons la doctrina, l'objectiu d'aquesta acció no és obtenir un rescabalament complet de l'administració, sinó depurar l'actuació administrativa. És intentar que no es duguin a terme conductes incorrectes per part de l'administració. Com diu aquesta autora, diu, lo importante no es dejar indemne a l'administració, sinó quantificar la responsabilitat patrimonial tenint en compte si hi ha intencionalitat o no l'hi. I per què diem que no es persegueix tot el rescabalament de la quantitat? Perquè ja veurem que després el propi article 36 de la llei 40/2015 ens permet modular la quantitat de la indemnització. I si podem modular la quantitat de la indemnització és que no hem de pagar tota la indemnització, no necessàriament hem de pagar tota la indemnització. I per tant, això també té importància. Dèiem abans, hem dit, té caràcter obligatori. És una acció que té caràcter obligatori. Com us deia abans, posem-vos l'exemple dels meus fills. Ja el tenia. La sentència de diversos superiors de justícia d'Andalusia de 4 de gener del 2000, que ara veurem, diu que quan se dice podrà, quiere decir se deberá. Per tant, no, ja tenia caràcter obligatori. El que passa és que després de la modificació del 99, doncs no hi ha cap dubte sobre aquest caràcter obligatori i, de fet, l'article 36.2 de la llei 40/2015 està redactat en imperatiu. L'administració exigirà d'ofici
No podrá exigir de oficio si le apetece, no, exigirá de oficio. ¿Qué pasa si nos reclama? ¿Qué pasa si la administración no fa? Perquè quan la llei presumeix actuacions d'ofici, sempre sorgeix la pregunta, bueno, vale, muy bien, ¿y si no lo hacen? I tenim diversos mecanismes. El primer és aquesta llei de Castella i Lleó que esmentàvem, l'article 26 de la qual habilita els particulars a requerir de l'administració que la demani. Molt bé, i si no ho fa? Hi ha un article a la llei de bases de règim local que preveu l'acció subrogatòria als veïns en cas d'administracions locals, que podria resultar molt, molt tenuament d'aplicació. Jo crec que és complicat que resulti. Evidentment, podem formular una protesta al defensor del poble perquè el defensor del poble pot requerir, pot reclamar responsabilitat a les administracions per incompliment d'aquest tipus d'obligacions, però crec que la via més seria la via d'inactivitat de l'article 29 de la llei de jurisdicció condició administrativa. És a dir, que recordeu que és un article que ens permet anar, ens permet interposar un recurs contenciós administratiu contra una administració quan aquesta estigui obligada a dur a terme una actuació per una llei i no la dugui a terme. No? I en aquest cas nosaltres podem reclamar-li a l'administració que compleixi amb el seu deure i dugui a terme aquesta activitat. Problema, qui pot fer-ho això? Perquè ho pot fer qualsevol persona, predigui aquí el principi d'acció pública, i si no ho pot fer qualsevol persona, qui ho pot fer? Perquè és difícil considerar que els legitimats siguin qualsevol persona, perquè en realitat el que aquí hi ha és una acció concreta de rescabalament. Per tant, hauríem d'habilitar qualsevol persona per fer aquest tipus de reclamació? Jo crec que això és difícil d'assumir. Podríem anar a l'exemple de la llei de Castella i Lleó. De fet, això no està solucionat. Les sentències que tenim nosaltres, o que jo he anat consultant, i crec que les he consultat gairebé totes, perquè tampoc, insisteixo, no hi ha moltes, aquestes sentències, el supòsit típic sempre és l'administració reclama. No és un particular impulsa l'administració a reclamar, l'administració no fa cas i posa un contenciós. M'encantaria trobar una sentència d'aquestes, però no l'he trobat. També pot ser que se m'hagi passat, però no l'he trobat cap. Hi hauria una exposició sobre la legitimitat per fer aquesta reclamació, que no està resolta. Jo crec que la persona que ha intervingut en acció de responsabilitat patrimonial prèvia, aquesta potser sí que podria. Bé, com us deia, tenim aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia, del 4 de gener 2000, per tant, supòsit fàctic abans de l'entrada en vigor de la modificació de la llei 392 a l'any 99. En aquest cas, els fets de l'alcalde emet un ordre d'enderroc d'un mur sense previ expedient ni presència de tècnic municipal. És allò, l'alcalde que diu Terribes, és un municipi petit d'Andalusia. En aquesta execució, el mur col·lapsa perquè es fa de forma tècnicament incorrecta l'enderroc i causa la mort d'un policia local. I l'Ajuntament ha d'indemnitzar amb 18 milions de pessetes en aquest policia local, la seva família. El Partit Socialista presenta una moció per exercir una acció perquè l'Ajuntament, perquè el plenari, exerceixi una acció de retorn contra l'alcalde. El plenari desestima la moció i l'equip i el grup socialista del plenari recorre aquesta desestimació de la moció. I el TSJ planteja que aquesta actuació administrativa, el debat de fons és, existeix el deure de plantejar aquesta acció de retorn des de l'administració cap al seu alcalde. I el TSJ diu, sí, és un deure, és un derecho de ver. Per molt que es digui podran, és un derecho de ver. Per tant, el plenari, desestimant aquesta sol·licitud, ha incomplert l'article 145.2 de la llei 30/92. No? I, per tant, caldria que el plenari hagués adoptat la decisió de retornar, d'exercitar l'acció de retorn contra l'alcalde per l'import d'aquesta indemnització. Que no vol dir que l'alcalde hagi de pagar aquesta indemnització. S'hauria hagut de tramitar l'expedient corresponent perquè per veure si l'alcalde havia o no havia de pagar, per veure si concorrien els supòsits de culpa o negligència greus, dol culpa o negligència greus que s'han comentat anteriorment. Xavier, acabes d'aparèixer, no sé si vols comentar alguna cosa. Seguim. Ai, perdó. Bé, un cop concretat l'obligatorietat de l'acció de retorn, hauríem de veure quina és la seva finalitat. No? I la finalitat de l'acció de retorn és determinar el grau de responsabilitat i la quantia de la indemnització a satisfer. I és important, i per això ho poso aquí en la part de la finalitat, és important que tinguem en compte que aquesta acció de retorn és una acció diferent de l'acció de responsabilitat patrimonial. És diferent i és independent de l'acció de responsabilitat patrimonial. Això té una rellevància
procedimental extraordinària, que m'agradaria explicar-vos amb la següent sentència, que és una sentència del Tribunal Constitucional d'un recurs d'empara, és la sentència 15/2016, de 1 de febrer de 2016. En aquest cas, aquí és un tema de Canet de Mar, no sé si hi ha entre els assistents hi ha gent de Canet de Mar, també tinc una altra sentència d'Arenys, tenim alguns municipis de Catalunya en aquestes sentències de retorn, de rastreig patrimonial. En aquest cas, un funcionari de la policia local de Canet de Mar va demanar permís als seus superiors per fer un curs de formació com a monitor de tir. Ell va decidir fer el curs pel seu compte. Això va generar una intoxicació de les relacions laborals o funcionarials entre aquest policia i la resta i els seus superiors. Li van incoar diversos expedients de disciplina. Òscar, perdona, volies dir alguna cosa? Seguim. Li van incoar diversos expedients de disciplina en aquest senyor. Com a mesura cautelar, en el marc d'aquests expedients de disciplina, us he de permetre parlar. Òscar, perdona, tens la mà aixecada. Vols dir alguna cosa? Us he de permetre jo parlar, estic veient aquí amb el sistema aquest. Vale, perdoneu. Vale. Doncs en aquest cas se li va incoar un expedient de disciplina, diversos expedients de disciplina, que aquest senyor va recórrer i els va guanyar tots. I en el curs dels expedients es van adoptar mesures cautelars, entre cometes, clarament desproporcionades, com confinar aquest senyor en un despatx sense ordinador, no donar-li cap tasca perquè ho pogués dur a terme, no se li va permetre vestir uniformat, segons es manifesta, ja veurem que després he reflectit alguna de les qüestions més rellevants, i en tot moment se li estava plantejant la seva incapacitat per formar part del servei. Rosa Maria, perdona, acabes d'enviar un Zoom. Era per fer una pregunta, era per una qüestió logística? Bé, seguim. Doncs en aquest cas... Una pregunta. Digue. Però és una cosa que no té exactament a veure amb el que estàs parlant, podem parlar-ho després. És que no sé si s'havien de fer les preguntes aquí o a través del mail que ens han enviat. Mira, no, a través del mail jo crec que no, que és a través del Q&A, del Q&A d'aquell xat. Però si la vols fer oral, perfecte. Què et sembla si acabo el cas? Per no quedar-nos a mitja descripció de fet, i quan acabi la descripció d'aquesta sentència, anem a per la teva pregunta. Et sembla bé? L'enganxo aquí a preguntes i respostes, doncs ja està. Sí, però si vols dir-la oralment també funciona per mi, però en tot cas, si et sembla, acabo el cas i perquè sí. Així no perdem el fil dels fets, vale? Gràcies. Doncs les sancions van ser declarades nules per jutjat de contenció administratiu de Barcelona i el demandat imposa reclamació de responsabilitat privada contra l'Ajuntament de Canet de Mar pels seus perjudicis per mòbing, diguem-ne, per un import de 323.000 euros. L'Ajuntament desestima la reclamació per silenci i el jutjat de contenció administratiu reconeix la responsabilitat patrimonial. Considera acreditat el dany. Us he reflectit aquí els paràgrafs de la sentència sobre el supòsit de fet, perquè les trobava molt, molt brutals. La evidente situació laboral degradant i angustiosa que els jefes sometieron de forma gratuïta i deleznable. Bueno, en fi. La qüestió és que es reconeix responsabilitat patrimonial en favor d'aquest senyor i, acto seguido, l'inspector de policia, el causant dels danys, diguem-ne, compareix en el jutjat de contenció administratiu 15, que és el que havia emès la sentència, i diu, miri, jo he tingut coneixement d'aquesta sentència, he tingut coneixement que l'Ajuntament no pensa recórrer la sentència i que pensa iniciar un expedient de depurar responsabilitats i demano ser considerat part en aquest litigi per poder defensar-me, perquè s'ha considerat un comportament de l'administració que va ser generat per mi i a la sentència d'instància es parla que aquest comportament era degut, us torno a posar els paràgrafs, jefe i subjefe, per tant, aquest comportament era degut al meu comportament, diu l'inspector de policia, i per tant m'he de poder defensar.
perquè si no l'Ajuntament ha de posar responsabilitats i jo no tindré defensa quan posi responsabilitats perquè hi haurà una sentència que dirà expressament que vaig ser jo el que vaig causar aquest dany dins de l'administració. I el jutjat, jo, fins aquí, jo us hagués dit, jurídicament, és evident que se li ha vulnerat el dret de defensa en aquest senyor i, per tant, hauria hagut de comparèixer. La novetat d'aquesta sentència és que el jutjat li diu no, miri, no, perquè vostè no ha estat part en aquest procediment. I en aquest procediment el demandat era l'Ajuntament i el demandant era el senyor que havia patit el dany. I l'únic objectiu d'aquest procediment és determinar si hi ha responsabilitat objectiva de l'Ajuntament. Per tant, vostè és una tercera part en aquest expedient i no compta per res. No? L'Ajuntament signa un conveni de satisfacció extraprocessal, de satisfacció de la indemnització i li paga la indemnització i diu que no apel·larà la sentència. I aquest senyor, l'inspector, posa recurs d'apel·lació contra la denegació del jutjat de que comparegui i de consideració de que no se li ha abandonat els seus drets fonamentals. I el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya declara la inadmissibilitat del recurs i confirma la resolució del jutjat. Per tant, diu, no, ja està bé, ja, vostè ja no se li ha abonat els seus drets pel fet de que vostè no pogués compareixer en el jutjat d'instància. No? Bé, en aquest cas, l'inspector posa un recurs d'empara al Tribunal Constitucional per vulneració de l'article 24 de la Constitució. El Tribunal Constitucional analitza el supòsit i acaba concloent que en aquest cas no hi ha hagut vulneració de l'article 24 de la Constitució, del dret de defensa d'aquest senyor, perquè no s'ha generat, no se li ha generat una... perquè l'objectiu del recurs principal era precisament la discussió de la responsabilitat objectiva, no la responsabilitat subjectiva. I, per tant, que aquest senyor no havia de ser part en aquell litigi. Vale. Per tant, es considera... en aquest recurs, el Ministeri Fiscal, com podeu veure, considera que, efectivament, se li ha exigit una vulneració dels drets d'aquest senyor, però el Tribunal Constitucional, en la seva sentència, considera que en cap cas. No? Això té un tema, té una conseqüència forçosa, té una conseqüència clarament forçosa, que és que, si aquest és el cas, si no se li ha produït una vulneració dels drets fonamentals d'aquest senyor, aleshores, tampoc es pot considerar que el que estigui decidit en el marc del litigi previ generi efectes de cosa jutjada cap a l'administració. I això és cap a aquest tercer particular. Això és important. És a dir, en l'acció, allò que es reconegui a l'acció de responsabilitat patrimonial, com que jo, que sóc la persona al servei de l'administració pública, no he format part d'aquesta acció de responsabilitat patrimonial i no he pogut intervenir, no se'n pot imputar o no se'n pot exigir que es consideri que els fets acceptats generin cosa jutjada. Per tant, en la meva acció posterior, he de poder replantejar tot el fonament. Per dir-ho d'una altra manera, aquest inspector de policia, en l'acció de l'Ajuntament contra ell, en el litigi o en el procediment administratiu o el litigi posterior, podia fins i tot qüestionar si hi havia hagut perjudici d'aquest senyor. La declaració del perjudici, les causes del perjudici, el culpable del perjudici, no formen cosa jutjada per ell. Això és molt, molt rellevant perquè és una mica contraintuïtiu respecte al funcionament d'aquestes accions. I quin és el fonament d'això? El fonament d'això, com diu el Tribunal Constitucional, és que les accions de responsabilitat patrimonial i l'acció de retorn són dues accions i dos procediments jurídics completament diferents. I, per tant, i que no és una condició de l'acció de retorn que en el procediment de responsabilitat patrimonial es dirimeixi la culpa del personal servei de l'administració. I, per tant, la falta d'emplaçament de l'inspector no genera una acció del seu dret de defensa. No? Bé, aquí teniu la notícia rellevant del tema. Ara sí, Rosa, si tenies una qüestió. No? Dius, s'ha fet una ordre d'execució i també... Dius, la Rosa planteja. Bona, s'ha fet una ordre d'execució i també un expedient de ruïna. Quan s'ha arribat al punt de l'expedient que s'ha d'executar subsidiàriament, l'alcalde no vol continuar. Com ha d'actuar la secretària? Amb un informe a l'expedient hi hauria prou per eximir-se la responsabilitat o hauria de fer arribar una notificació a l'interessat? L'alcalde s'assusta i no vol continuar l'expedient. Vale. Rosa, en aquest cas, és important
de cara al secretari, perquè el secretari no en corri amb responsabilitat, és important que el secretari... Tinc una sentència que és calcada, no, però és similar a això. Perquè no incorren responsabilitats, l'alcalde, la secretaria ha d'actuar sense dol, ni negligència ni culpa greu. I, per tant, això vol dir que el secretari ha de posar de la seva part tot el que sigui necessari de la seva part per assegurar-se que tota l'administració és coneixedora del risc que assumeix. Com a secretari, no pots evitar que es produeixin segons quins comportaments perquè no està en la teva mà, però sí que pots generar la situació en la qual no es pugui imputar la realització del comportament al teu, a una eventual culpa o negligència teva. Coses que modulen això. Doncs, si has de fer un informe en expedient, clarament, l'hauràs de fer en el sentit que toqui, en el sentit que tu consideris. Si a la reunió es planteja aquest tema, doncs has d'informar, has de deixar un rastre de que has informat en el sentit que això genera un problema. Si ets la responsable d'assessorament jurídic d'aquest expedient concret de l'Ajuntament, perquè el secretari té l'alta assessoria jurídica, però no necessàriament ha de ser responsable de tot l'assessorament jurídic de tots els procediments de l'Ajuntament. Pot haver altres responsables. Doncs en aquest cas, si ets el responsable de l'expedient d'assessorament jurídic, hauràs de realitzar-lo d'acord amb la màxima o operant la teva màxima diligència. Pensi el que pensi l'alcalde, perquè t'hi va la teva responsabilitat. Sí, he vist una matxacada per aquí. Ah, no sé qui, ha aixecat la mà. Sí, Rosa, he donat resposta amb això, el que volies a la pregunta? Bé, exactament, de quina manera ho faríeu? Clar, bueno, crec que en aquest cas... Sí, has de dir el que tens que dir, però com dir-ho? Home, hi ha moltes maneres. Després, tinc una sentència aquí d'un cas a Navàs, que és molt similar a això que estàs parlant tu, i ja veuràs que aquí el secretari el que va fer va ser indicar en totes les... No se li va arribar a demanar informe, però ell va indicar en totes les reunions, escolteu, us esteu equivocant, escolteu, aquí incorreu en un risc. Incorrem en un risc com a Ajuntament. Feu incorre l'Ajuntament en un risc. I això és tingut en compte perquè en el moment en què s'intenta l'acció de repetició contra el secretari d'Ajuntament, el jutge diu, no, miri, aquest senyor va actuar amb diligència. Per tant, això aplicat al teu cas, que vol dir, clar, no sé exactament com està operant el teu cas, però tu en el cas en què puguis, hauries d'enviar un correu electrònic o hauries d'enviar... Si has d'informar l'expedient, doncs hauries de formular un informe en els termes més diligents possibles. Hauries de fer un informe dient, doncs, miri, això no toca. Sí, sí, no vol, per exemple, no vol respondre un recurs de reposició ben interposat. No el vol respondre. Bueno. Jo li fa l'informe, tenies un temps per respondre, l'has de respondre, però no el volen respondre. Bueno, jo vaig guardant tot allí l'expedient, però clar, és que s'ha de fer això. Clar. Si has fet un informe dient és obligatori que l'administració contesti els recursos, la conseqüència, a més del silenci negatiu, la conseqüència de l'absència de resposta és que l'Ajuntament no pot fer valdre els seus arguments i no pot posar els seus arguments en via administrativa i això ens perjudica de cara a un eventual recurs contenciós administratiu, ja està bé. És una bona resposta, és una resposta diligent. D'acord. Gràcies, sí, sí. Moltes gràcies, Pau. De res. Però un segon, que he de mirar... Sí, vaig molt just de bateria. Bueno, ja farem. Bé, seguim. Perdona, aquesta sentència que deies, ens la trasllades? Ara la veureu, està citada més endavant en aquesta mateixa presentació. I us l'enviaran amb tot el paquet de documentació. És una sentència de Navàs, del 2000, no et sé dir, crec que és el 2020, però no et sé dir la data exacta, ara la veurem. Vale? Perfecte, perfecte, gràcies. Molt bé. El dany. Més requisits de l'acció de retorn. El dany. El dany es correspon a una responsabilitat patrimonial, ha de respondre a una responsabilitat patrimonial que ja ha d'estar satisfeta. És a dir, hi ha dany quan l'administració ha satisfet aquesta actuació, quins són els requisits de l'acció de retorn? Hi ha d'haver un dany, hi ha d'haver una responsabilitat patrimonial ja satisfeta, s'ha d'haver identificat un caràcter previ a les autoritats o personal de servei de l'administració, ha d'existir dol, culpa o negligència greu i ha d'existir un nexe de causalitat entre tots aquests elements. Ara entrarem en cadascun d'aquests elements. El dany ha de ser antijurídic.
aquesta vinculació al dany antijurídic és una vinculació, té una vinculació amb el dany de la RPA de la qual procedeix aquesta responsabilitat derivada. Per tant, és un dany que el particular no tingui l'obligació jurídica de suportar. Ha de ser un dany efectiu, individualitzable i avaluable econòmicament. Com tots els danys, diguem-ne, que operen en les que opera la responsabilitat patrimonial. No? De la mateixa idèntica, de manera idèntica com tenim la responsabilitat patrimonial. La indemnització, un altre requisit és que la indemnització s'hagi d'haver pagat. És imprescindible que la indemnització s'hagi d'haver pagat. La formulació de l'article ho diu ben clarament. La indemnització corresponent... No és, este cuando no és si hubiera indemnizado, és quan hubiera indemnizado. Per tant, en el moment en què es pagui aquesta indemnització, sorgeix o neix l'acció contra els particulars. No? Aleshores, perdoneu un segon, que estic intentant connectar l'ordinador a una bateria perquè vaig molt just de bateria. El que faré serà, si no, no ens perdrem, perquè si no faré, seguiré fent la sessió des del mòbil. Igual tenim un moment de guinyo, però després seguirem. Bé, és que no estic a l'espatx, estic a un ajuntament, de fet, perquè tinc una reunió tot seguit, no? I per tant, per això vaig just de bateria. Perdoneu. Aleshores, què passa? Aquí tenim tot tipus de supòsits. Què passa si fem el pagament de l'indemnització, es fa el pagament de forma fraccionada, no? Des de quan comença a comptar el termini, a comptar el termini per reclamar aquesta responsabilitat, no? I quin és aquest termini? Aquí la doctrina diu que es pot exercitar l'acció de retorn des del moment en què s'ha produït el primer pagament. I el termini comença a comptar des del darrer dels pagaments, el termini de prescripció de l'acció de retorn. No? I una altra pregunta que ens hem de fer és què passa si l'administració té una assegurança? Això és molt important, perquè l'acció de retorn és l'acció de retorn d'un dany que ha patit l'administració. És veritat que l'objecte no és el rescabalament íntegre del dany, sinó que aquesta acció de retorn, com he dit diverses vegades, té una finalitat de depuració de responsabilitats administratives, però no té una funcionalitat disciplinària. I, per tant, hi ha d'haver un dany en el rerefons d'aquesta acció de retorn. Si no existeix un dany en el rerefons d'aquesta acció de retorn, no podem tenir una acció de retorn. Si l'administració té una assegurança, no tindrem un dany. O podem tenir un dany equivalent a la franquícia de l'assegurança. Però si no tenim dany, no tenim acció de retorn. O és discutible que la tinguem. No he vist cap sentència on això s'argumentés, però tant la doctrina com el propi concepte d'aquest dany ens aboca en aquesta consideració. Per tant, doncs, si l'administració té una assegurança i aquest dany el cobreix l'assegurança de l'administració, doncs no tindrem una acció de retorn. En definitiva, això no es plantejarà molt sovint perquè les assegurances normalment exclouen les actuacions doloses del personal al servei de l'administració pública. No, les actuacions de culpa o negligència greu no les exclouen, però les actuacions doloses sí. I ara entrarem en què vol dir el dol, la culpa o negligència en cadascun d'aquests caràcters. No? Amb caràcter indispensable per dur a terme l'acció és identificar els responsables. I aquí, a diferència de l'acció de responsabilitat patrimonial ordinària, en el cas en què existeixin diversos responsables, no puc presumir la responsabilitat. S'ha de treballar el grau de responsabilitat que tingui cadascun. Aquí l'ordenament jurídic parteix de la base de que el particular, el ciutadà, l'hem de protegir, no l'hem d'obligar a entrar en el complex organigrama de les administracions per determinar a qui correspon la responsabilitat de cada cosa. Però no és el cas. Aquest no és el cas de l'administració. L'administració ha de conèixer perfectament el seu propi organigrama i ha de saber a qui li toca fer cada cosa i a qui li toca pagar cada cosa. Per tant, no hi ha d'haver, no és possible, tot i que els ajuntaments ho intentin, fer una reclamació de bulto per solidaritat. S'ha d'identificar la quota d'intervenció a cadascú. Si no s'identifica, això després es pot argumentar en via de concurrència de culpes. És a dir, si no s'identifica, el particular afectat pot dir, escolti, sí, miri, però jo, la meva intervenció en aquest procediment està mediatitzada per la intervenció de la resta. I, finalment, els responsables poden ser per activitat o per inactivitat. La responsabilitat patrimonial del personal al servei de l'administració pública també pot derivar
d'una inactivitat, de la inactivitat de la pròpia, administració. I, per tant, ens pot passar també que l'administració que respongui per la, inactivitat del seu personal. Si l'administració respon patrimonialment per la inactivitat, també el seu personal. Què vol dir? Dèiem, aquesta responsabilitat té un caràcter subjectiu evident. L'antijuridicitat ve del caràcter subjectiu d'aquesta responsabilitat. I aquest caràcter subjectiu determina que l'actuació administrativa és antijurídica quan existeix dol, culpa o negligència greu. Què és el dol, per aquests que no sigueu juristes? El dol és, m'imagino, puc preveure la conseqüència del meu comportament i tot i així duc a terme el meu comportament. I aquí tenim tres tipus de dol. Un dol de primer grau, en el qual el particular busca el comportament, busca els efectes del comportament. Un dol de segon grau, en el qual el particular no realitza aquella acció amb la finalitat de buscar les conseqüències del comportament, però accepta les conseqüències negatives del comportament. I un dol eventual, en el qual el particular es pot imaginar que el seu comportament generarà un dany, però tot i així realitza l'activitat danyosa. Per tant, el que és important del dol és hi ha dol sempre que el particular, de forma explícita o implícita, accepti les conseqüències del seu danyoses de la seva activitat. I hi ha culpa quan el particular coneix la il·legalitat del comportament, però considera que no generarà un perjudici pels particulars o per l'administració. I hi ha negligència greu quan el particular no aplica les mesures d'eficiència professionals que permetin evitar un resultat danyós. Veieu la diferència. Dol és, jo m'imagino que aquí això tindrà una conseqüència danyosa i ja me va bé. Culpa és, sé que el que estic fent no està bé, però no crec que això tingui una repercussió negativa. I negligència és, passo de tots. Negligència és, no estic aplicant els mecanismes que permetin que el meu comportament no generi un dany. Entre l'acció del particular dolosa, culposa o negligent i el dany, ha d'existir un nexe de causalitat. Un nexe de causalitat, quan estem parlant de reclamació interna, és a dir, quan parlem del nexe de causalitat en responsabilitat patrimonial, estem parlant d'un nexe de causalitat, com diu la jurisprudència, de la causa eficient. Estem parlant d'un nexe de causalitat que ens permet identificar l'actuació administrativa amb el dany causat. Quan estem parlant de la responsabilitat interna, de la responsabilitat de reclamació al personal al servei de l'administració pública, estem parlant d'un nexe de causalitat que no necessàriament és una exacausalitat de causa eficient. És una exacausalitat que ha de tenir en compte la concurrència de causes, els altres intervinents en aquest dany, els problemes que pugui tenir el servei, la ineficiència generada pel propi servei. I hem de veure qui és l'originador d'aquesta deficiència, si és aquest personal, si és aquesta persona responsable o no ho és. Si l'administració no té un sistema informàtic al dia i com a resultat d'això una llicència surt mal informada, doncs lògicament es produirà una situació en la qual el particular no és. No hi ha una exacausalitat entre l'actuació del particular i el dany generat, perquè el responsable de l'administració no tenia accés a la informació adequada. No? I les ordres de superiors jeràrquics que interferiran en aquest nex de causalitat. Per aquí una pregunta al Josep Maria Molins. Josep Maria, ja saps de què... bon dia, Josep Maria. En tot cas, parlant de causalitat i parlem també de la indemnització. Parlem de quina és la naturalesa de la indemnització. En aquest cas, es diu que la naturalesa de la indemnització, primer, la indemnització ha d'haver estat completament satisfeta. Per poder dur a terme aquesta acció de retorn, la indemnització ha d'estar completament satisfeta. La indemnització no té una finalitat, com dèiem abans, com hem dit en diverses ocasions, no té una finalitat completament ressarcitòria de l'administració. Té altres finalitats. Té una finalitat de modular l'actuació administrativa, de corregir l'actuació administrativa, de controlar l'actuació administrativa. I a més a més, això també es determina pels criteris que la llei estableix per poder modular aquesta indemnització.
I com es modula la indemnització? La pròpia llei estableix aquests quatre criteris que són importants a l'hora de considerar quin és el resultat de la indemnització. Per tant, no hi ha una traslladació directa i absoluta de la responsabilitat assumida per l'administració cap a la responsabilitat que ha d'assumir el personal de la vida d'administració. Hi ha d'haver una consideració en el marc de l'expedient de quin és el resultat d'anyós produït. Per tant, hem de verificar si tots els danys són imputables a l'afectat o no. Hi ha d'haver una reflexió sobre l'existència o no d'intencionalitat. És a dir, si l'actuació ha estat culposa o ha estat negligent, la repercussió sobre la indemnització és diferent de si l'actuació ha estat dolosa, si hi ha hagut una búsqueda, una recerca concreta d'aquesta objectiva, d'aquesta finalitat. En els casos de que la responsabilitat provingui d'una acció particular o d'una acció professional, hi ha d'haver una reflexió sobre si el particular ha operat a comunitat amb l'exàrtis, és a dir, si el particular, el responsable, el personal responsable de la vida d'administració pública ha operat d'acord amb la diligència professional que li és exigible per raó de la seva professió, és a dir, si ha conegut les coses que hauria hagut de conèixer i no ha conegut les coses que no hauria hagut de conèixer, per tant, si era exigible doncs que no se li saltés un termini en el cas de portar l'assessorament jurídic, hi ha un tema d'intervenció professional i la seva relació, com dèiem, amb la producció del dany. És a dir, si hi ha altres factors que han intervingut en la producció del dany o en l'agreujament del dany o no hi ha altres factors. I és important que tinguem en compte que la indemnització no serà superior a la responsabilitat patrimonial que ha hagut d'assumir l'administració. Això també és rellevant perquè hi ha moltes tentacions de reclamar més indemnització. No? Perquè l'administració pot haver patit altres danys. Però aquesta acció, és a dir, si l'administració pateix danys, hauria d'anar pel 36.3, que és danys que ha patit l'administració com a resultat d'actuació dels seus particulars. Però aquesta acció de 36.2 és de repetició de l'acció de responsabilitat patrimonial. Per tant, no es pot superar la indemnització que s'ha cobrat per via de responsabilitat patrimonial. Aquí tenim un altre exemple, que és una sentència del jutjat del contenciós administratiu de Palma del 2020. És una sentència en la qual hi ha un arquitecte que informa de forma incorrecta una llicència d'obres. Es tracta d'una llicència en sòl rústic i el particular i l'arquitecte municipal no requereix que l'expedient consti, com determina la llei, la utilitat pública o interès social d'aquella actuació en sòl rústic, en sòl normalitzable en terminologia balear. La llicència es declara nula. La responsabilitat de l'Ajuntament és condemnat al pagament de la responsabilitat patrimonial per un import que ascendeix a 98.000 euros, incloent interessos de demora, i que es paguen dos terminis. I s'incoa l'acció de pagament, el primer dels terminis es paga el 25 de juliol del 2012 i s'incoa una acció de retorn en data de 26 d'abril del 2013. El recurrent, se li reclama responsabilitat com a persona a la seva administració pública, el recurrent diu, escolti, primer no m'han emplaçat en el procediment de nul·litat de llicència ni de responsabilitat patrimonial, després no concorre dol, ni culpa, ni la llicència greu, i a més, en aquest cas, hi havia hagut una concurrència clara de culpes, perquè aquesta llicència l'ha revisat l'assessor jurídic de l'Ajuntament, l'ha atorgat l'alcalde, i cap d'ells ha argumentat que que manqués l'informe o la justificació d'utilitat pública. I després diu, ha prescrit l'acció de retorn i no procedeix el cobrament de l'actual quantitat. L'emplaçament no és necessari que el reclamat estigui en els expedients previs ni de RPA ni de la unitat de llicència, com hem vist a la sentència constitucional. Concorren els requisits de dol, culpa o negligència greus, més aviat en el cas de negligència greu, perquè l'omissió de l'informe de l'utilitat pública és flagrant, és una exigència de la llei, pràcticament és l'exigència més important de la llei, que especifica la llei de sòl rústic a Balears sobre aquest supòsit, i per tant hi ha una clara, és clarament responsabilitat del particular. Hi ha el termini de prescripció comença a comptar quan s'ha abonat la indemnització i per tant podria comptar des del darrere dels pagaments i, per tant, no hi ha termini de prescripció i
el jutjat opina que la finalitat, aquí és un tema rellevant, el jutjat opina que la finalitat de la figura és rescabalar i, per tant, considera que procedeix al total de la indemnització que ha hagut de pagar l'administració. Això és contrari al que diu la doctrina. Aquesta sentència en aquest punt és una sentència del jutjat i, per tant, no sé si s'ha, si s'ha recorregut en apel·lació o no s'ha recorregut en apel·lació, però el que és important d'aquesta sentència és que considera que l'objectiu és el rescabalament total de l'administració i, per tant, s'ha de girar la total quantitat. La doctrina en això no està tan segura. Bé, quin és el procediment? Doncs bé, en primer lloc, parlem del termini. El termini de prescripció. Hi ha un debat sobre el termini de prescripció, hi ha un debat sobre si és d'un any, derivat de la responsabilitat patrimonial, de la normativa de responsabilitat patrimonial, o si són 4 anys. La llei no diu res sobre això, que és el 4 anys sobre el termini de llei original pressupostària, però també hi ha altres debats de doctrina sobre si s'ha d'aplicar al Codi Civil Català en matèria de reclamació de responsabilitat extracontractual, l'article 1902 del Codi Civil. En tot cas, la doctrina i la jurisprudència resolen dient que aquí cal aplicar el termini de la responsabilitat patrimonial, que perquè en el fons estem davant d'una acció de responsabilitat patrimonial a l'administració, de l'administració. Aquí tinc una sentència d'un tema que va succeir a Navàs. És un tema en el qual l'Ajuntament realitza unes... fixeu-vos, és important aquest tema al llum del dubte que sortia abans. L'Ajuntament realitza una ocupació dels terrenys sense expropiació prèvia. L'alcaldessa va dir, bueno, ja negociarem el conveni mentre ocupem. Realitza unes obres sobre aquests terrenys ocupats sense tramitar l'expropiació prèvia. El secretari de l'Ajuntament consta en el litigi que el secretari de l'Ajuntament adverteix abastament de la il·legalitat d'aquesta ocupació. L'Ajuntament, en aquest cas, tenia un assessor jurídic propi que anava dient tiro milles, el secretari anava dient ojo, perquè aquí prendrem mal, i resulta que al final hi ha un punt en el qual es condemna l'Ajuntament per sentència ferma al pagament de la indemnització conca. Ocupa sense expropiar, es condemna l'Ajuntament al pagament de la indemnització expropiatòria més un 10%, un 25% addicional corresponent a la circumstància de l'ocupació il·legal de la finca. I l'Ajuntament reclama del secretari el 50% de la quantitat addicional anterior, és a dir, aquests 240.000 euros. No? A més, l'Ajuntament paga el 29 d'abril de 2011 aquesta indemnització i reclama i notifica la incoació de l'expedient el 28 d'abril de 2014, és a dir, 3 anys menys un dia del pagament. No? Els elements de debat en aquest litigi són el termini de prescripció i la concurrència dels requisits. Respecte al termini de prescripció, la sentència analitza els terminis i, com us deia, al marge de l'Ajuntament, que diu aquí aplicaria l'article 121-21 del Codi Civil de Catalunya, el TCJ diu, no, escolti, això és responsabilitat patrimonial. Ens podríem plantejar que aplica el 1902 del Codi Civil perquè és una reclamació extracontractual, però no aplica el 1902 del Codi Civil. Aquí aplica el termini de responsabilitat patrimonial, que és un any. I, per tant, no té sentit que si la RPA a l'administració és un any, l'acció de retorn a l'administració tingui un termini superior a un any. Per tant, tot ha de ser informat pels mateixos principis. I, per tant, els criteris, com que si tenen la seva forma, el termini és d'un any. En quant a concurrència de requisits, diu, perquè concorri aquesta acció de retorn, s'ha d'haver declarat amb caràcter ferm la responsabilitat patrimonial, en la producció del dany ha d'haver participat l'autoritat responsable, l'administració ha d'haver pagat la indemnització i s'ha d'haver incoat l'expedient abans de l'acció de retorn. Diu, clar, però és que en aquest cas, no només l'acció havia prescrit, sinó que és que el secretari havia avisat en el conjunt de les seves intervencions, en el curs de les seves reunions, cada vegada que se li havia permès especificar alguna cosa al secretari, havia avisat de la conveniència de no ocupar el terreny i de no fer obres sense tramitar l'actuació expropiatòria. Com us deia, hi havia un advocat específicament assessorant aquesta operació, i per tant l'Ajuntament, el secretari no era l'assessor jurídic d'aquesta operació, era l'assessor jurídic general, però no d'aquesta operació, i tot i així havia avisat respecte a aquesta operació. Diu, a més, és curiós perquè l'advocat és el mateix que defensa l'Ajuntament en el curs d'aquest contenciós, deia la sentència, però és que a més no estem parlant de responsabilitat patrimonial, estem parlant d'una indemnització expropiatòria. Per tant, això cau per la seva pròpia base.
no només ha prescrit, no només no concorren les circumstàncies, sinó que, a més, la base cau perquè no estàs en un retorn d'una acció de responsabilitat assumida. Estaries, tu, Ajuntament, has hagut d'assumir una actuació expropiatòria, però una indemnització expropiatòria, que no és responsabilitat patrimonial, no? I, per tant, recau això, no? Bé, qui són els responsables de dur a terme de tramitar aquests expedients? Aquí hi ha una situació diferenciada si estem parlant de la reclamació a les persones responsables, persones establides a l'administració pública, de les autoritats, no? I hi ha una situació diferenciada perquè doncs en el cas de persones establides a l'administració pública, el responsable de l'incoació d'aquest expedient seria el president de la corporació o el que tingui representació executiva màxima d'aquella administració, no? En el cas d'autoritats, ha de ser l'assemblea que dugui a terme o que tingui capacitat decisòria màxima sobre aquella administració. En cas contrari, ens podia passar que la pròpia autoritat s'hagués d'incoar un expedient contra si mateixa per reclamar-se a si mateixa la responsabilitat, cosa que seria obertament estranya, no? I aquest és el cas que va plantejar en aquest supòsit, que us porto aquí, és aquesta sentència del jutjat de contenciós administratiu de Melilla, del 23 de febrer del 2010. En aquest cas, la ciutat autònoma de Melilla va signar diversos contractes amb cooperatives. Aquests contractes es van signar pel conseller de Medi Ambient de la ciutat autònoma de Melilla. En el moment d'avenciment dels contractes, les cooperatives han de procedir a acomiadar personal i en el curs d'aquests acomiadaments es considera que aquesta contractació havia estat il·legal i hi havia hagut una cessió il·legítima de treballadors per part de la ciutat autònoma i, per tant, s'ha de procedir al pagament d'un conjunt d'indemnitzacions per acomiadament il·legal. La comunitat autònoma li reclama al seu exconseller de Medi Ambient la quantitat que ha hagut d'assumir com a motiu de pagament d'aquestes indemnitzacions. L'actora, que recorre aquesta reclamació, i bueno, la resolució aquesta incorre en desviació del poder, aquí hi ha una clara venjança política contra el demandant. Això és una constant, és a dir, les accions de responsabilitat patrimonial són accions que tenen un rerefons, però les accions de repetició o de retorn aquestes són accions que tenen un rerefons de conflicte entre les persones implicades molt, molt rellevant. I aquest conflicte és el que moltes vegades traspua en el fons d'aquestes reclamacions, no? Diu, a més, el govern de la CAMP no té competència per a la instrucció ni a la resolució de l'expedient, perquè els que estan allà de consellers de la CAMP són els meus rivals polítics, diu aquest senyor demandant, i a més no concorren els elements subjectius de l'acció de retorn i no s'ha demanat un informe a l'organisme consultiu corresponent, tenint en compte que això és una acció de responsabilitat patrimonial derivada. El jutjat entra en considerar cadascun d'aquests casos i diu, miri, l'acció de poder, la desviació de poder no es demostra. En tot cas, l'aplicació del 145.2 és obligatòria. Per tant, rivalitat o no rivalitat, l'administració ho ha de fer, perquè això té una finalitat preventiva i de control de l'eficiència de l'actuació administrativa, no? I perquè, a més, com que és una obligació, l'administració actua en subordinament a la llei i al dret, doncs té l'obligació de formular aquesta reclamació. Respecte a la incompetència del govern, diu, clar, com que estem parlant d'autoritats, és difícil que sigui el govern el que tingui aquesta competència explícitament atribuïda. No hi ha una atribució explícita d'aquesta competència. Llavors analitza la doctrina que diu això, diu, si estem parlant de retorn a funcionari o personal, el responsable seria l'alcalde o el president de la corporació, si és autoritat, no tindria sentit que fos el govern el responsable per seguir els membres del govern, perquè s'estaria perseguint a si mateix, i per tant hauria de ser l'assemblea o el plenari de la corporació en aquest cas, no? I això determina la nulitat d'aquesta resolució. En quant a la concurrència dels requisits, diu, clar, hi ha un problema de relació de causalitat. Aquesta actuació del conseller de Medi Ambient és la que genera el dany no l'ha generat l'acomiadament o la contractació il·legal. I, bueno, sí, però qui va ser el que va dur a terme aquesta estructura de cooperatives contractant personal derivat de l'Ajuntament? Va ser el conseller. Per tant, el conseller és la causa de la causa. Llavors, citen aquesta figura d'interpretació àmplia del nexe causalitat, que diu, no?, que la causa de la causa és causa del mal causado, i, per tant, aquesta interpretació àmplia del nexe causalitat habilita per considerar que existeix una responsabilitat, un nexe causalitat en la responsabilitat, no?
Diu, el conseller de Defensa dient que pot ser fer alguna actuació il·legal, però aquesta actuació il·legal perseguia una finalitat d'interès general, que era disminuir l'atur. No? La sentència recorda que l'administració ha d'actuar en consecució de l'interès general, però sotmès a dret. I, per tant, si l'actuació és il·legal, és il·legal. I sobre acció de culpa, dol, o sigui, la concurrència de dol, culpa o negligència greu, diu, no és sinònim, que l'acció sigui il·legal, no és sinònim de dol o culpa greu. Hi ha una obligació de motivar en el curs de l'expedient, de motivar amb exhaustivitat i sense cap dubte en el curs de l'expedient l'existència d'aquest dol o culpa, d'aquest dol, culpa o negligència greu. No es pot fer l'assumpció automàtica d'actuació il·legal identificar actuació il·legal amb dol, culpa o negligència greu. No? I analitza el caràcter d'aquests conceptes i acaba concloent que no existeix, no és evident en l'expedient la culpabilitat exigida, diu, perquè l'actor en el moment de los hechos serà un consejero, no un funcionari al que se exige conocimiento de las leyes. I per tant, que no consta que cap funcionari, en el marc d'aquest expedient, li identifiqués la il·legalitat d'aquesta acció. Per tant, fixeu-vos que aquí hi ha un element molt clar de requeriment probatori absolut d'aquesta situació. Per acabar, respecte a la finalitat o la situació de l'absència, la situació de l'absència d'informe de l'organisme consultiu corresponent, acaba concloent que no és necessari que no és necessari aquest informe, tota vegada que la normativa no exigeix formalment aquest informe a l'organisme consultiu. Vale, no em veieu, però m'hauria d'estar sentint tots. No em veieu perquè no tinc la càmera del mòbil habilitada. Seguim amb la següent sentència. Veureu que la presentació s'ha congelat perquè m'acabo de quedar sense totes les bateries a l'iPad i a l'ordinador, absolutament en zero. I, per tant, estic operant des del mòbil, cap problema, però he de tornar per penjar la presentació, he de tornar a fer-ho així un poc a mano. Però, bueno, podem seguir l'explicació, perquè la següent cosa que us volia explicar és una altra sentència. I, per tant, per l'explicació de la sentència, com que al final el que estic fent és relatar-vos els fets, en teoria no hi hauria d'haver un problema. Bé, en aquest cas, és una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de 29 d'abril de 2014, i això és l'Ajuntament de Llorenç del Penedès. Aquí tenim el cas d'un arquitecte extern a l'Ajuntament que se'l contracta per assessorar i informar projectes. Aquest arquitecte li arriba un projecte que informa favorablement amb dues circumstàncies una mica negatives respecte a aquest projecte que informa favorablement. La primera és que el projecte és de la seva filla, l'ha redactat i la presenta la seva filla. I la segona circumstància negativa és que el projecte no complia amb la normativa aplicable. No? Per tant, com veieu, tenim un cert tema en quant a aquest projecte. Com diu la sentència, el projecte de autos adolecía de una disconformidad de derecho clara y patente. Per tant, no és un tema senzill. Bé, aleshores, s'anul·la la llicència, es condemna l'Ajuntament al pagament d'una indemnització. Se li reclama a l'arquitecte 50.000 euros, que és el que ha hagut d'assumir l'Ajuntament, més altres despeses fins a un total de 86.000. El TCJ de Catalunya es planteja, primer, si un arquitecte contractat cau dins de les previsions de l'article 36 en quant a personal responsable en termes de derivació de responsabilitat i si conforma els requisits de l'article 145.2 de la llei 30.92. L'arquitecte, respecte a aquest fenomen, sobre si l'arquitecte contractat pot ser objecte a l'acció de retorn, diu l'article 149.2 té una previsió
suficient com per incloure tots aquells que tinguin una vinculació amb l'administració. És el que veiem abans, em remeto a la sentència que parlàvem, aquella de Rio Tinto, en la qual parlàvem sobre el cafè, sobre el cafè d'aquella, de la dona del conserge, no? I respecte a l'actuació, la concurrència de requisits constata que existeix una actuació favorable al projecte de la filla del propi arquitecte, que a més és un projecte en contradicció gruesa amb les circumstàncies fàctiques i jurídiques de naturalesa urbanística, consta l'actuació d'un dany lesiu i d'una lesió de causalitat. Per tant, es produeixen totes les circumstàncies de l'article 36 de la llei 40 de 2015 o 145.2 de la llei 30 de la llei 31. I el que sí que consta, el que sí que constata, és que no procedeix la reclamació de la quantia superior, sinó que procedeix la reclamació estrictament d'allò que ha estat objecte de la reclamació de responsabilitat patrimonial que se li ha generat a l'administració, a l'Ajuntament de Llorenç del Penedès. Molt bé, entrem en les conclusions, ja per acabar. Teniu molt mèrit que esteu aguantant les 90... Jo pensava que era un drama aquestes 90 transparències. Us teniu molt mèrit que esteu aguantant fins aquí. Us volia explicar un cas final. És un cas final que crida bastant l'atenció. És un tema de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. En aquest cas, l'Ajuntament d'Arenys de Mar, i us explico perquè aquesta és la tipologia de casos que em preocupen, i és la tipologia de casos que hauríem d'estar reflexionant, diguem-ne. No? L'Ajuntament d'Arenys de Mar genera, en una modificació de planejament, una vinculació singular. Aquesta vinculació singular comporta una reclamació de responsabilitat patrimonial que la part afectada reclama per un import de 1.670.108 euros i la reclama en data de 19 de maig del 2006. Les dates són reclamades. Aquest ajuntament té un secretari que està anomenat secretari des de l'any 2001 i l'alcaldia, l'any 2007, atribueix formalment la defensa en el contenciós en el secretari de l'Ajuntament. Però el secretari és evident que ho era abans, no és que estigui atribuint la... per tant, ja feia el secretari des del 2001. Bé, els fets que identifica el jutjat són els següents. Des del 19 de maig del 2006, que es formula la reclamació fins a la contestació a la demanda que es presenta per part de l'Ajuntament, que es presenta en 4 de setembre del 2007, no hi ha cap informe en l'expedient, ni cap anàlisi sobre situacions alternatives. Per tant, la reclamació en via administrativa és de responsabilitat és desestimada per silenci. Sí que hi ha un informe el 22 d'agost del 2007, és a dir, poc abans de presentar la contestació a la demanda, sí que hi ha un informe intern on el secretari argumenta que es podia negociar una reducció de responsabilitat patrimonial de fins a 207.000 euros. És a dir, que la responsabilitat patrimonial, en lloc d'1.600.000 euros, podia costar-li a l'Ajuntament 200.000 euros. El jutjat es planteja, però potser era una mica tard per plantejar aquesta alternativa de negociació, tota vegada que el contenciós s'està vendent. Però el cas és que no hi ha cap acció més, no consta cap acció més, però el secretari té la immensa sort, o l'Ajuntament té la immensa sort, que en via administrativa el recurrent no demana la recepció del litigi a prova ni presenta conclusions. No? I davant d'aquesta actuació, el jutjat del contenciós administratiu resol en sentit favorable a l'Ajuntament. Fins aquí bé. Però, la part contrària, no conforma amb aquesta resolució, presenta al·legacions, presenta recurs d'apel·lació contra aquesta sentència favorable. I aquí ve el tema, l'Ajuntament no compareix a l'apel·lació ni formula oposició a l'apel·lació. Se li passen tots els terminis. I, per tant, s'estima l'apel·lació i com que no hi ha oposició de l'Ajuntament, no hi ha doctrina del reformatio in peius, es condemna l'Ajuntament al pagament d'1.603.000 euros. No? I quan la condemna es deia ferma, l'Ajuntament reclama en aquest secretari de l'Ajuntament, el seu exsecretari, li reclama el retorn d'aquesta quantitat, d'1.630.000 euros. No? El secretari argumenta, o l'exsecretari argumenta, miri, ara que m'estan reclamant a mi, en el moment en què m'ho reclamen, jo ja no sóc secretari d'aquesta corporació, no tinc cap vinculació amb aquesta corporació, per tant, no em poden estar reclamant la responsabilitat patrimonial, perquè ja no em toca respondre d'això, toca a qui sigui que tingui vinculació amb l'administració. A més, diu, l'alcalde no és competent per resoldre la vinculació d'aquest expedient, i argumenta que, a més, la instructora de l'expedient no era funcionària. A més, argumenta que no concorren els supòsits de responsabilitat patrimonial. No?
de retorn de responsabilitat perquè no concorre culpa ni negligència greu. El jutjat i la sala del TSJ, la secció segona del TSJ, que confirma en apel·lació aquesta sentència, estableix, primer, que la persona contra qui es reclama, que és important és que la persona contra qui es reclama aquesta, es formula aquesta reclamació, fos personal al servei de l'administració pública en el moment en què, en el moment en què es produeix el dany contra l'administració pública. I, si vols, en el moment que es produeixen els fets que donen lloc al dany contra aquesta administració. Si no, seria molt fàcil de fugir qualsevol responsabilitat per via d'abandonar l'administració quan veu, quan es veu que les coses pinten bastos. No? Diu que, a més a més, li correspon a l'alcalde incoar aquest expedient, que, a més, l'acció de retorn, com que no és sancionadora, la instructora d'aquest expedient no ha de revestir el caràcter de funcionari, sinó de membre, simplement és suficient que sigui un membre de la corporació, i estableix que no hi ha cap dubte que en aquest cas concorre una actuació professional que no es correspon amb els estàndards professionals exigits a qualsevol professional del dret, entre altres coses per l'omissió del respecte dels terminis, no? En el recurs d'apel·lació. Aquí teniu la notícia apareguda en premsa sobre aquest tema. Volia utilitzar aquest cas per acabar constatant, en primer lloc, que aquesta figura, la doctrina l'anomena el florero de les institucions jurídiques. No? I és difícil saber per què no s'utilitza aquesta figura. Li diuen el florero perquè no s'utilitza, perquè està allí d'adorno, però és difícil saber per què no s'utilitza aquesta figura. Hi ha diverses possibilitats. Primer, perquè hi ha unes possibilitats de raons per les quals no s'utilitzi. No? Primer, perquè no és fàcil generar un ambient en l'administració en el qual tothom hagi de respondre del tot amb tot el seu patrimoni. És a dir, al final, això pot generar una administració paralitzada o una administració sense vocacions o sense personal que vulgui pertànyer a aquesta administració. Tots comencen per mi, segons el risc que haguem d'assumir en el nostre dia a dia, doncs tenim altres coses a fer que ens compensa més. I, per tant, doncs pot generar un ambient de paràlisi de l'administració. També és veritat que tot i que els conceptes d'utilització són senzills, aparentment, no són tan fàcils d'aplicar en la pràctica. La definició de la persona responsable poques vegades s'escaurà amb tota claredat en un expedient. Podem tenir expedients en els quals la definició de la persona responsable sigui complexa o ens doni lloc a diverses... fins i tot més d'una persona responsable implicada en l'expedient. La definició dels conceptes de dol, culpa o negligència greus tampoc és senzilla. Perquè al final haurem d'estar investigant l'actuació administrativa i tampoc és una actuació i tampoc és fàcil determinar quan concorren aquests supòsits. No? I després perquè al final l'administració és un entorn de decisió i de treball d'una elevadíssima complexitat. I per tant, subsumir aquesta complexitat en l'entorn d'una acció de reclamació és difícil. No impossible. Hi ha reclamacions en el món privat que es produeixen en entorns de la mateixa o més complexitat. Però sí que és cert que l'administració això pot generar elements d'alta complexitat, d'alta complicació. No? El que és important, nosaltres, per acabar, és que tinguem en compte. Primer, que estem davant d'una acció que cada vegada es produeix més. Segon, que ja sigui perquè l'activem, ja sigui perquè perquè l'hem de patir, hem d'estar molt amatents a l'aplicació dels criteris d'aquesta actuació, a l'aplicació concreta, precisa i rigorosa dels criteris d'exigència a la responsabilitat subjectiva, que no podem transferir directament el concepte de responsabilitat patrimonial al concepte de responsabilitat subjectiva que deriva de l'aplicació d'aquesta figura. I, per tant, que hem de tenir molt clar quin és el límit de la responsabilitat que es pot reclamar o que se'ns pot reclamar. I després hem de tenir molt clar que el remei o que al final el que està fent aquest article 36.2 de la llei 3090, de la llei, perdó, 40/2015 és una crida cap a una administració que actuï amb diligència. Que actuï o deixi d'actuar. No només que deixi d'actuar, que actuï en positiu o que deixi d'actuar en negatiu, però amb diligència. L'estàndard de responsabilitat del personal de servei d'administració pública és deliberadament més exigent
que el del personal privat. En el sentit que cal que, la, com us deia abans, que la culpa de la negligència sigui greu. No? I, per tant, hem d'estar bé que existeix un estàndard que hem de respondre, jo crec que tots ho sabem, però crec, em fa la impressió que aquest estàndard al qual tots responem és un estàndard més generat per la nostra pròpia autoexigència que per una eventual exigència legal. Doncs l'exigència legal també la tenim, i va més. De manera que, sense posar-nos nerviosos, sense cap agobi, sense que això signifiqui que l'administració hagi de perdre la seva naturalitat de prestació de serveis d'interacció amb els ciutadans, hem de tenir en compte que aquests serveis han d'estar dut a termes amb la màxima eficiència possible. Bé, i fins aquí. Us agraeixo moltíssim la paciència, l'aguante. Xavier, no puc compartir la càmera. No puc compartir la càmera, no sé per què, però bueno, és igual, si no em veieu tampoc és molt important. Jo no sé si hi ha preguntes, no sé si hi ha alguna pregunta que vulgueu formular. Sembla que no hi ha preguntes, Pablo, no sé si em sents. Sí, sí, et sento perfectament. Bé, doncs agrair-te la teva participació. Comentar-vos que m'han dit que el fet de poder solucionar el nom que algú ha posat al DNI o coses que no estaven senceres, diguéssim, nom i cognom, que heu d'anar a participants, a la part de baix del tauler, a participants, i un cop us trobeu, aleshores anar allà a modificar-ho. Hi ha un, si us poseu a sobre del vostre nom, apareix l'opció de renombrar o de canviar el nom, ho feu allà i ja està. I perdona, després... Sí? Perdona'm, sí que hi havia una pregunta, perdona'm. Sí, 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 l'obligatiu, sí. Endavant. Perdona, eh? No, sí, sí, perdona, no ho volia interrompre, perdona'm. No veig la llista de participants, no veig el meu nom enlloc. No sé si en quina pantalla estic posada, però només veig salir, xat, levantar la mano, preguntes i respostes. Jo no veig res més. Et dius Rosa Maria Mora? Sí. Sí, no, tu sí que hi ets. Bueno, no sé. T'he habilitat el micròfon. Vale. Ja no ho sé. Hi ha una pregunta de la Laura, sí, que diu, podries comentar sobre l'obligatorietat del fet d'estar col·legiats com a arquitecte municipal i si això pot suscitar alguna responsabilitat. Laura, aquest és un tema cabdal. Perquè la col·legiació és obligatòria per dur a terme la professió d'arquitecte. Fins ara era molt relativa a l'exigència per dur a terme la professió d'arquitecte com a arquitecte municipal. I hi havia una interpretació que no era necessari. Jo no tinc una resposta clara. El que sí que és evident és que per si mateixa la falta de col·legiació no suscita una acció de retorn de la responsabilitat patrimonial automàtica. Sinó que, perquè aquesta acció de retorn no és per les circumstàncies subjectives de la persona, sinó que és pels fets que aquesta persona causi. És evident que la manca de col·legiació té impacte, per exemple, té impacte en termes d'assegurança i en termes de capacitat de resposta d'aquesta reclamació de responsabilitat patrimonial si es produeix. Però no crec que sigui una causa de reclamació d'aquesta responsabilitat en sentit objectiu i uniforme. Respecte a l'Oleguer Prat, pregunta si d'assegurança es pot contractar a títol personal si l'Ajuntament no el contracta. És que són assegurances, això no ho he precisat, són assegurances diferents. Una és l'assegurança de l'Ajuntament en cas de per temes de responsabilitat patrimonial. I una altra cosa és l'assegurança de responsabilitat civil que tots els professionals convindria que tinguessin, que consti que no em dedico en assegurança. Sempre que coses professionals que convindrien que tinguessin. Però que convindria que tinguessin els jutges, convindria que tinguéssim els advocats que treballem al servei de l'administració pública o que treballem al sector privat i els arquitectes, evidentment. Ja sé que moltes vegades sembla que com que treballo per l'administració quedo subsumit en la RC de l'administració, però no és forçosament el cas. I l'Esteve pregunta, bon dia, gràcies per la presentació. Entenc, doncs, que... gràcies, Esteve, aquesta lectura, aquesta frase no calia. Entenc, doncs, que el termini de prescripció de l'acció de retorn i de l'acció de responsabilitat patrimonial és d'un any des que s'han produït els fets. Atenció, perquè hi ha part de la jurisprudència que interpreta que és d'un any des que es produeix el darrer dels pagaments.
als quals ha de respondre l'administració en RPA. És a dir, si he de respondre en RPA, serà un any des que he formalitzat el pagament. I si tinc un pagament fraccionat, serà un any des del darrere dels pagaments. Tingueu en compte que és des dels pagaments. Vale? Perdona, Xavier. No, ja estava. Bueno, ja veig que no ens entenem, perquè jo penso que tothom ha de veure això dels participants, però sembla ser que no. I ara no sé què dir-vos per canviar el nom, perquè no, si un cas, tots els que m'estigueu escoltant, envieu un e-mail a qui us va enviar l'enllaç o a mi mateix, ara us poso la meva adreça, IX, i em dieu que heu assistit i ja està, i aleshores ja... Vale. Aleshores ho solucionem i si no, no patiu. I la següent qüestió és que durant la presentació algú ha preguntat si tindríeu el PowerPoint que ha fet servir el Pablo i la resposta és que sí, que us l'enviarem. Jo no sé si avui, demà, perquè no sé la persona que ho ha rebut, no sé si tardarà o si pesa molt, potser ho pengem a la pàgina web i us avisem. Pesa uns 15 megas. Val, doncs si pesa molt, a vegades és complicat perquè hi ha adreces corporatives que no accepten tant de pes i potser ho pengem a la pàgina web i ja està. Doncs... Hi ha una pregunta més de la Cristina Fandinho que diu i com s'actua davant d'un no en sé més? Veig difícil acreditar dol, culpa o negligència. És important això, el que diu l'article 36.2 és dol, culpa o negligència greus. Greus. Greus no és no en sé més. Greus no és he posat tot el que he pogut de la meva part i a partir d'aquí no en sé més. Greus és m'imagino que la meva actuació genera un dany i tot i així tiro milles. O la meva actuació és il·legal i decideixo dur-la a terme. O simplement no aplico cap criteri. No en sé més. Si aquest no en sé més es concreta en escolta, crec que tenim un risc, no sé apreciar la naturalesa o crec que tenim un risc, verifiquem l'existència del risc i contractem algú que la verifiqui, o fem una consulta a l'Incasol, o fem una consulta a la Diputació, o fem una consulta... És a dir, l'obligació és de mitjans, no de resultat. És a dir, ningú no ens requereix, ni aquí ni en el món privat, que siguem genis. Jo tindria un problema, aleshores. Ningú no ens requereix que siguem genis. El que se'ns requereix és que posem tota la nostra habilitat per poder respondre a les situacions. I crec que ja està. De preguntes, crec que no em deixo cap. Doncs ho hauríem de deixar perquè, a més, es tallarà i mitja, perquè això és com vale. Automàtic i està fins a les 12:30, vull dir que ho deixem així. Vale. I ja està. Doncs moltíssimes gràcies a tots i fins a la propera sessió. Molt agraït, igualment. Gràcies adeu, a tots per aguantar. Bon dia. Adéu, bon dia. Adéu.